Ah, ja em teniu, oi? En pantalla? Perfecte. Perfecte, perfecte. Moltes gràcies, bon dia. Gràcies, Jesús, per donar-me la paraula. Molt breument, una benvinguda a tothom, benvinguts i benvingudes a aquesta tercera jornada del cicle de tendències en societat digital, en la qual parlarem sobre com serà, d'alguna manera, com serà i què hem d'aprendre i què hem de tenir en compte en la societat del coneixement en la postpandèmia. Què n'estem aprenent en el context pandèmic i com això ho podrem aplicar, si és que ho apliquem, i com això ens transformarà en el context postpandèmia, que esperem que no trigui gaire a ser entre nosaltres. Com sabeu, aquestes jornades són una col·laboració que fem ja des de fa 3 anys amb el CECFE i el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i els Estudis de Ciències de la Informació i de la Comunicació de la UOC, en les quals intentem, d'alguna manera, copsar coses que estan passant en la societat digital i cap a on anem en temes, sobretot vinculats amb la comunicació i la informació, que és la part que des de la UOC dominem més, des dels nostres estudis, i també en totes les esferes d'interès del CECFE, que finalment, sabeu que els estudis, el CECFE és el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, però que realment tenen interès, això ja la directora després ens ho pot confirmar, en tots els aspectes de la societat i de la cultura contemporània. Per tant, diguem que finalment uns des de la comunicació i la informació, altres des de l'especialització jurídica, però tots al final estem interessats en tot el que ens passa a la societat i tot el que ens envolta. En aquesta tercera, com deia, fem una mirada més llarga, mirem cap al futur. Diguem que les anteriors estaven mirant una mica al futur a més curt termini. En aquesta mirem d'allargar una mica la mirada i mirarem cap a un futur que ens ha canviat davant del nas. No? Un futur que s'ha vist afectat per un esdeveniment traumàtic global com és la pandèmia. Res més, tenim un conjunt de ponents de primeríssim nivell. Realment estem molt, molt, molt contents i molt satisfets i orgullosos i ens honora tenir aquests ponents en el nostre esdeveniment. Jo voldria agrair molt especialment a l'equip del CECFE i a l'equip dels meus estudis per la feina que comporta fer aquesta jornada i oferir el millor del que som capaços d'oferir. I als nostres ponents. També vull agrair molt, molt, molt especialment als nostres ponents que tan generosament ens compartiran el seu coneixement. Són, insisteixo, persones de màxim nivell en els seus camps, en els seus àmbits, i crec que aquest exercici de generositat que ens fan avui a compartir-nos el seu coneixement és un exercici de generositat que, d'altra banda, el CECFE i els estudis i la UOC en general intentem fer amb la societat, i crec que aquesta generositat ha de ser una de les tendències de futur, necessàriament. Jo crec que anem, o crec, voldria creure que anem cap a una societat en general necessàriament una mica més col·laborativa i necessàriament més solidària. Anem cap a una societat que ens haurem de cuidar més. Això ho estem veient en les empreses, en les organitzacions. Ha emergit la necessitat de cuidar-nos més, cuidar-nos des d'un punt de vista individual, des del punt de vista diguem, consciència de tot allò que fem té efectes sobre el nostre grup, però al mateix temps les organitzacions i les institucions hauran de cuidar molt a la gent que treballa amb elles i a la gent amb la qual treballen i amb la gent a la qual dirigeixen les seves activitats. Per tant, m'agradaria pensar que anem cap a una societat que es cuidarà molt més, que ens cuidarem tots molt més els uns als altres, no sé, amb aquesta ingenuïtat, si voleu, que espero que no sigui tan ingenua com sembla, res més, torno a agrair molt la presència de tothom, la presència de tots els assistents a la jornada, i cedeixo la paraula, dono la paraula, passo la paraula a la directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, la Núria Clèries Nerín, que donarà també la seva benvinguda. Gràcies, Núria.
Hola, bon dia a tots i a totes. Perdoneu, semblava que estiguéssim en el mes de març, no? Encara no sabíem bé com funcionava el Zoom o així, però ha sigut un problema del micro, m'han hagut de posar un micro annexa, no sé què li ha passat, però s'havia desconfigurat o s'ha espatllat. Bueno, sento la demora. Doncs res, us vull donar com a directora del Centre d'Estudis la benvinguda a aquesta jornada del cicle de tendències en societats digitals, no? Que aquest any doncs, ens dediquem a això, doncs, a reflexionar, com deia el Jordi, no? Amb allò que creiem que és obligat en aquest context que ara estem vivint. No? Com serà la societat del coneixement en la postpandèmia? Què estem aprenent d'ella? No? I bé, us saludo a tots i especialment a en Jordi, que m'ha precedit amb la paraula, director de l'Estudi de Ciències de Informació i Comunicació de la Universitat Oberta de Catalunya, amb qui tinc el plaer ja de ser el tercer cop, no?, que inaugurem una jornada d'aquest cicle, no?, que sempre hem volgut fer converses, desenvolupar, no?, aquest cicle conjuntament amb l'OOC al voltant de converses sobre les tendències de societats digitals, no?, i que la primera jornada doncs, la vam fer sobre un tema general, com pot ser la fake news i la desinformació. L'any passat la vam fer sobre els nous mediadors del coneixement, no? Els coneguts influencers, sobretot els youtubers i els edutubers. No? I aquest any, aquesta tercera edició, doncs, com que estem parlant precisament de tendències, doncs no podíem deixar de passar l'oportunitat, no?, de desenvolupar, m'atreviria a dir, el gran tema del nostre temps. No? Com evolucionem com a societats? Ja ho estava dient també el Jordi, no? Durant i després del gran impacte de la pandèmia. No? I podríem haver desenvolupat aquesta jornada des de molts punts de vista, no? Però com tant el CECFE com l'OOC som organitzacions educatives. I, per tant, la nostra mirada obligatòriament l'hem de posar l'accent en desenvolupar personal i professionalment de les persones, no? Quin és el seu desenvolupament, no? A quins que són les persones a les que ens dirigim, no? Perquè al cap i a la fi són les destinatàries dels nostres serveis que com institucions d'aprenentatge doncs, prestem, no? Es diu habitualment, i entenc que de forma molt encertada, que en aquesta època de tanta acceleració en el desenvolupament tecnològic i d'innovació social tenim l'obligació d'actualitzar-nos a la mateixa velocitat que ho fa el nostre entorn. No? I així ho han fet, per exemple, amb el tema de les noves tecnologies i com ens comuniquem a través d'elles. No? Bé, això vol dir que les organitzacions que tenim la responsabilitat d'acompanyar en el procés d'aprenentatge de les persones que treballen dins el nostre àmbit d'actuació assumim la responsabilitat que, com em indica el títol de la jornada, d'aprofundir i d'explicar com seran els possibles escenaris que estan en joc en els propers anys. I en aquest cas, els derivats d'aquesta situació tan infreqüent però tan crítica com està sent la pandèmia. No? Bé, avui parlarem de tendències en el món laboral, en la formació i aprenentatge, en innovació social i tecnològica, en cultura i tecnologia i en esdeveniments culturals. No? I per això crec que comptem amb les persones que millor ens podien il·luminar en aquest àmbit d'incertesa que estem vivint. No? Que ja us els aniran presentant, però bueno, jo aquí sí que vull agrair a l'Albert Sangrà, Alfons Comella, Mònica García i Marta Peirano el que estiguin avui aquí presents amb nosaltres, no? I que ens donin aquest peu per conversar sobre aquests temes de tanta actualitat. No? I bé, ja per acabar, doncs, com és obligat, no? El capítol d'agraïments, no? A en Pablo Lara, de la UOC, per ser el constitutiu de tots els joves organitzar aquesta jornada. No? També a tot el personal del CECFE, especialment a la Glòria Díaz i al Díaz Serranos, no? Que han assumit el repte de donar forma i coordinar aquesta plataforma virtual. A la Universitat Oberta de Catalunya per mantenir-se fidel per tercer any consecutiu aquesta iniciativa i els ponents que ja heu fet esment, no? Que heu tingut aquesta amabilitat d'acompanyar-nos i sobretot en nombrós públic que avui ens esteu acompanyant virtualment, no? I que bé, desitjo que la propera jornada, no? L'any que ve, ens puguem retrobar en aquesta nova seu que tenim moltes ganes d'ensenyar-vos, que està al carrer Pau Claris 158. Bé, jo us ho deixo aquí, espero que sigui molt bona jornada i ara crec que és el moment de gaudir amb els ponents d'aquesta conversa sobre al voltant d'aquestes coses de tanta actualitat. Moltes gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies per la vostra presentació a tots els directors. Bon dia a totes i a tots. Buenos días a todos y a todas. Dentro de los ponentes que tenemos actualmente, será un día en el que disfrutaremos de conversaciones cruzadas y lo que hemos estado hablando con la gente que nos acompaña es
que disfrutemos de la experiencia y el conocimiento que tiene cada uno de ellos. Por lo tanto, lo que le hemos solicitado es que primero no hablen 10 o 15 minutos como una especie de exposición de sus temáticas y a partir de ahí el poder hacer conversación, que es lo más interesante de este tipo de momento en el que vivimos de COVID, ¿no? Que es escucharnos e intercambiar opiniones para poder ser más críticos. Para ello, iniciaremos este diálogo con Marta Peirano, que nos hablará sobre el tema de cultura y tecnología. Luego entraremos en el mundo de la educación con Albert, el mundo de la cultura con Mónica, volveremos al Albert Cañigueral con el tema laboral y por último cerraremos con Alfons también sobre tecnología e innovación. Hago una breve presentación de Marta, que será la primera ponente. Cojo la información que hay en Wikipedia. Si quieres, Marta, tú acabar de actualizarlo, la información, perfecto. Marta Peirano es escritora y periodista española. Desde septiembre de 2013 a 2016 fue jefa de la sección cultural de periódico digital eldiario.es. Fundó CryptoParty Berlín, una iniciativa alrededor de cuestiones sobre privacidad y seguridad en Internet. Fue fundadora de Elástico, un colectivo multidisciplinar con el que codirigió el proyecto CopyFight en 2005. Creo que Marta es un exponente de primera fila sobre el tema de cultura y tecnología. Y por favor, para no restar más tiempo, puedes iniciar tu presentación. Bueno, pues hola, gracias Pablo y gracias por invitarme a esta sesión. Efectivamente, me llamo Marta Peirano y mi perfil de Wikipedia no lo escribí yo. Yo soy de una generación que tiene prohibido entrar en su propio perfil de Wikipedia, así que está bastante desactualizado y no cuenta, por ejemplo, que he escrito un libro sobre el tema que voy a exponer que se llama El enemigo conoce el sistema. Y básicamente, cada vez que me piden que hable de lo que va a pasar en el futuro, pues me da un poco de pudor, ¿no? Porque siempre la cagamos hablando del futuro. O sea, nadie puede predecir el futuro. Siempre se pone de ejemplo la pandemia para hablar de cómo no podíamos predecir lo que iba a pasar, aunque verdaderamente esta pandemia estaba más advertida que casi nada. Pero lo que sí que podemos hacer es pensar un poco en cómo están las cosas ahora y qué pasará dentro de 5 años si todos los vectores que van en una dirección concreta siguen en esa dirección, ¿no? Entonces, como mi tema gira un poco en torno a las infraestructuras tecnológicas y cómo afectan a todos los aspectos de nuestra vida, pues a mí me gustaría empezar señalando que esta semana, anteayer de hecho, el IBEX cerró con la mejor marca de su historia, lo cual parece paradójico, ¿no? Porque en un momento en el que estamos constantemente hablando de que nos enfrentamos a una crisis económica debido al parón de la pandemia, que no tiene precedentes, en Estados Unidos hablan de la crisis del 29 y se presupone que va a haber una especie de debacle, ¿no?, económica, hay más gente en paro que nunca, han cerrado muchísimas empresas, familias enteras se han ido o se van a ir al garete, y sin embargo el IBEX cierra, hace su mejor marca de la historia, ¿no? Y entonces esto tiene que ver también con que se bifurcan completamente la economía y la bolsa, ¿no? Es decir, el mundo económico y el mundo financiero, que parecían la misma cosa, de repente se bifurcan completamente, y esto obedece también a que en los últimos 6 meses, mientras la mayor parte del mundo sufría por el COVID, una serie de empresas, concretamente menos del 10% de las empresas del mundo, se beneficiaban de las circunstancias, ¿no? Y ocurre que las principales empresas en bolsa en este momento son empresas tecnológicas. Son empresas que son las que nos ofrecen prácticamente todos los servicios a los que hemos acudido y que ya estábamos usando cuando nos hemos quedado encerrados en casa por el COVID, ¿no? Entonces, una de las empresas características de esta
esta situación a la que ha favorecido la pandemia ha sido claramente Amazon. Hace unos días publicaba una periodista en el New York Times que Amazon en los últimos 6 meses, mientras todo el mundo cerraba oficinas y encogía su plantilla y hacía eres, Amazon ha contratado a 500.000 de personas, que, bueno, pues es mucha gente, ¿no? 500.000 de personas, ha comprado un montón de inmuebles nuevos para poner almacenes más cerca de las ciudades para poder acelerar el proceso de entrega a los usuarios de Amazon. Y cuando hablamos del 500.000 de empleados, estamos hablando de empleados de la propia empresa que tienen, pues, seguridad social y todas las características que tiene un empleado oficial, ¿no? Pero eso significa que es la punta del iceberg, que hay como, pues, probablemente varios millones de no empleados de la empresa, que ellos llaman contractors y que podemos decir que son como freelance, ¿no? Por ejemplo, los repartidores, que son gente que también ha aumentado, ¿no?, la plantilla, pero que en realidad no figuran en las cifras porque básicamente no tienen seguridad social, lo cual es un tema también importante, ¿no? Y entonces, ¿por qué Amazon ha crecido tanto en los últimos 6 meses? Porque evidentemente cuando nos hemos quedado todos encerrados en casa y todo el mundo ha tenido que cerrar sus tiendas y sus servicios, Amazon ha sido el servicio que ha seguido funcionando, ¿no? Y le beneficia especialmente haber conseguido esquivar la regulación y esquivar el pago de impuestos porque es una empresa globalizada, ¿no? Y también le favorece especialmente que todos esos contractos de los que estábamos hablando y que no son empleados oficiales de Amazon, sino gente que hace trabajitos para Amazon un poco por su cuenta, no están regulados apropiadamente, con lo cual pueden hacer cosas que sus empleados oficiales no pueden hacer, ¿no? Y entonces Amazon ha, no sé, triplicado sus cifras en los últimos meses y se ha convertido en un recurso básicamente crítico. Y yo de lo que quería hablar hoy es precisamente de cómo, cuando en una crisis no nos queda más remedio ni quedan más opciones que acudir a una empresa privada, una multinacional privada, extranjera, que ni siquiera paga impuestos en España y que no sabemos si obedece la legislación, por ejemplo, la normativa general de protección de datos europea, entonces tenemos un problema, ¿no? Y esto es una circunstancia que no ha cambiado con el COVID, que en realidad lo que ha hecho ha sido acelerarse. Por ejemplo, otra empresa que se ha beneficiado mucho con esta circunstancia es claramente Facebook, ¿no? Y Facebook tiene un servicio desde hace años que empezó llamándose internet.org y que ahora se llama Free Basics, por la cual ofrece cobertura telefónica a gente que no la tiene en su propio país, ¿no? En países en ¿cómo se dice ahora? Países en vías de desarrollo, ¿no? Países no desarrollados, en muchos casos hay gente que la única conexión de datos que tiene se la ofrece Facebook a través de Free Basics, que ha hecho un acuerdo con la operadora local para ofrecer datos a coste cero a los usuarios. Claro, esto es clásicamente capitalismo de plataformas, ¿no? Yo te ofrezco una plataforma, un servicio en el que tú no pagas nada o pagas muy poco y a cambio tú haces lo que tú quieres hacer, pero como yo quiero que lo hagas. En este sentido, tú lo que quieres es acceder a internet y acceder a ciertos servicios, pero yo te ofrezco esa infraestructura, pero lo tienes que hacer a través de mi aplicación. Es decir, internet ya no es internet, es Facebook. Tu relación con las personas con las que te mensajeas ya no es esa relación, ya es WhatsApp, ¿no? Y entonces todas estas herramientas están censuradas, manipuladas y están comisariadas por algoritmos. Con lo cual, tú piensas que estás interactuando con el mundo cuando en realidad hay como un bloque de gelatina que cambia todos los paquetes de datos según entran y según salen, ¿no? entre tú y el resto del mundo. Este tipo de infraestructuras y servicios generalmente, o desde hace más o menos desde finales del siglo XIX, se entendía que eran servicios e infraestructuras que eran responsabilidad de las naciones-estado. Pero últimamente, sobre todo en lo que se refiere al desarrollo tecnológico, el Estado ha ido delegando
delegando sus responsabilidades sobre grandes empresas que evidentemente tienen mucha más inversión en desarrollo y concentran a la mayor parte de los cerebros más interesantes del mundo y los tienen encerrados en un laboratorio produciendo servicios maravillosos para que nosotros los usemos. Y entonces, cuando han llegado las crisis, como por ejemplo esta, pues nos hemos encontrado con que la única solución posible es utilizar sus servicios, ¿no? Y esto tiene un precio. Y os voy a dar dos ejemplos que para mí son paradigmáticos porque nos están afectando directamente ahora mismo. Uno de ellos es, por ejemplo, las escuelas. Cuando las escuelas, que podían haber estado preparadas para hacer cursos online desde hace bastante tiempo, se han encontrado con que tienen que seguir atendiendo las necesidades del alumnado a través de Internet, muchas de las escuelas que estaban medio pensando en ello se han encontrado con que la única herramienta que tienen que les funciona más o menos bien y que tiene que escala lo suficiente como para atender a miles de alumnos de golpe, es Google Escuelas. ¿Qué pasa? Que Google Escuelas es de Google y Google, como me imagino que ya sabemos todos, es una plataforma publicitaria que en realidad se dedica a la extracción de datos y que utiliza distintos servicios como los buscadores y los mapas y, bueno, pues servicios maravillosos que todos usamos todo el rato para poder extraer datos, ¿no? Y para extraer datos de personas menores de edad, tú necesitas el permiso de sus padres. Y cuando la escuela catalana, por ejemplo, empezó a pedir el permiso de los padres para usar Google Escuelas antes de la pandemia, una persona que muchos conoceréis, que se llama Simona Levy, que es la responsable de XMed, empezó una campaña para convencer a las asociaciones de padres de que no firmaran ese permiso porque básicamente estás dando permiso para que espíen a tus hijos. Esta campaña en ese momento tenía mucho sentido. Pero ahora que tiene mucho más sentido porque Google Escuelas ha disparado su número de usuarios, resulta que los padres se encuentran en la dinámica en la que una de dos, o escolarizan a sus hijos con Google Escuelas o sus hijos se quedan fuera de la escolarización, lo cual pues es una paradoja que no debería existir porque los niños legalmente necesitan ser escolarizados, ¿no? Pero esto es lo que ocurre cuando, una vez más, una infraestructura que de pronto se vuelve crítica, ¿no?, en un momento de necesidad extrema, queda en manos de una multinacional extranjera que no tiene responsabilidades en el país en el que opera, en este caso España. Otro ejemplo también que me parece bastante curioso es el ejemplo de las aplicaciones de rastreo del COVID. Hace unos meses la Comisión Europea encargó a un consorcio de instituciones y organizaciones especializadas que hicieran una aplicación para poder realizar el rastreo del COVID, del que se ha hablado suficiente en la prensa, no tengo que explicar para qué funciona, ¿no? Y entonces, obviando la paradoja de que la mejor manera de rastrear el COVID es testar a todo el mundo con test que sean fiables, y esto es la cosa que no se ha hecho porque es mucho más barata hacer una aplicación que en realidad solamente es un complemento a todo ese proceso de rastreo que requiere muchos humanos, mucho tiempo y mucho dinero. Bueno, pues cuando se estaba desarrollando esta herramienta, la discusión entre distintos países europeos era si los datos de esa herramienta iban a estar centralizados o iban a ser descentralizados, ¿no? Y efectivamente, yo, que soy muy partidaria de descentralizar las cosas, en este caso concreto, la centralización de datos tenía beneficios específicos. Por ejemplo, que el país o el gobierno que los estaba centralizando tuviera acceso a suficientes datos como para poder hacer políticas sanitarias apropiadas para cada región y súper especializadas para puntos calientes del COVID, ¿no? Y el problema que se encontraron fue que Ante la dinámica de estos países, cuando todavía Francia iba a ir por un lado y Alemania iba a ir por el otro y España todavía no sabía qué es lo que iba a hacer, de repente llegan Apple y Google y dicen: no os preocupéis, vosotros no os preocupéis por nada, nosotros os resolvemos ese problema, va a ser un sistema que nosotros vamos a integrar en los Android y en los iPhone y vosotros solamente tenéis que hacer la aplicación y va a ser descentralizado y va a funcionar de tal forma. Lo cual es interesante, ¿no? Que de repente lleguen dos multinacionales estadounidenses y le digan a la Comisión Europea que una aplicación que están diseñando entre todos para hacer políticas sanitarias públicas
se vea transformada, o sea, o se vea completamente limitada en sus funciones por los intereses de dos grandes multinacionales. Entonces, y lo que hemos visto es que los dos países que decidieron no participar del proyecto Google y Apple, que fueron Francia e Inglaterra, se quedaron completamente fuera del mercado en el sentido de que esta aplicación solamente tiene sentido si funciona en los móviles de las personas, y el 98% de los móviles de las personas tienen Android o tienen iPhone. Con lo cual, esto es lo que significa ofrecer una infraestructura crítica, pero tener ese poder sin participar de la democracia. Es decir, es un poder que tienen estas infraestructuras, estas empresas que nos ofrecen las infraestructuras teóricamente gratis, ese favor que nos hacen, es ejercer un poder sin estar sujetos a la democracia. Entonces, cuando estas infraestructuras invaden nuestras vidas, incluso los sectores de nuestras vidas en los que hasta ahora estaban vetados, como por ejemplo la sanidad o como por ejemplo la educación, sobre todo de personas menores, se dan como tres consecuencias, ¿no? O por lo menos ahora mismo podemos pensar en tres consecuencias. La primera ya la sabemos todos, porque desde 2013 que Edward Snowden facilitó documentos que demostraban que la NSA, que es la agencia de inteligencia que espía a extranjeros en Estados Unidos, nos espiaba a través de las aplicaciones y de los móviles que nosotros habíamos comprado y que nosotros habíamos instalado, desde entonces ya sabemos que nos espían, que saben dónde estamos, que saben a dónde vamos, con quién nos hablamos, dónde compramos, dónde comemos, saben todo eso, ¿no? Saben quiénes son nuestros amigos. Pero este es un tema que nos ha preocupado mucho en los últimos años, con toda la razón, porque tiene otras consecuencias, ¿no? Y es que, además de que nos espían, ese espionaje no solamente sirve para vendernos cosas, sino para transformar nuestro comportamiento. Y nuestro comportamiento se transforma de varias maneras, pero las dos fundamentales son, primero, porque obedecen a las dinámicas o a las mecánicas o a las necesidades económicas de la empresa que ofrece la herramienta. Es decir, hace un mes estuve dando una charla en el Palau de la Música, que está online si la queréis ver, sobre cómo la manera de incentivar artistas y de cobrar dinero de Spotify, es decir, el modelo de negocio de Spotify, ha cambiado la manera de hacer música por primera vez en 70 años. O sea, que no es que le haya cambiado que haya un instrumento nuevo, que se puedan, o que de repente tengamos pedales y haya filtros y se puedan hacer cosas que no se hacían antes, que no ha sido una cuestión de estudio, ¿no? De cosas que se pueden hacer en el estudio que antes eran imposibles, sino que el hecho de que Spotify haya decidido que los músicos solamente cobran a partir de las 30 segundos de reproducción ha cambiado completamente la estructura de las canciones populares. Es decir, ahora tienen otra forma, y esto es algo que no había pasado en 70 años y que aquí ha pasado en 10, que no obedece a ningún tipo de cuestión técnica o musical, obedece única y exclusivamente a una cuestión económica. Y todas estas plataformas digitales ofrecen herramientas que también están diseñadas para proteger sus intereses económicos y no los intereses del usuario, que pueden ser educarse o que pueden ser mantenerse a salvo o que pueden ser muchas otras cosas, ¿no? Como ofrecer su música al máximo número de personas. Entonces, primero está eso, y luego está el hecho de que estamos hablando de herramientas cuyo objetivo último es mantener nuestra atención y poder manipularnos. Es decir, todas las herramientas publicitarias son herramientas de manipulación. Lo que pasa es que esta nos observa desde nuestro propio bolsillo durante las 24 horas del día, con lo cual tiene muchos más recursos para manipularnos que las que había hasta ahora, ¿no? Y uno de los recursos principales, además, es que nos ofrece a cada uno una visión distinta del mundo, lo cual no sé cómo se manifiesta en términos educativos, pero me imagino que se manifiesta de alguna manera. Esto es algo que veremos probablemente cuando llevemos 2 años estudiando desde casa y veamos un poco cómo esa relación, ¿no?, en la que hay una plataforma, de nuevo, extranjera, que además este es el último punto, ¿no?, que es una plataforma monolítica que plantea
las mismas soluciones para una escuela de la India que para una escuela de Noruega, que para una escuela de Sao Paulo, que para una escuela de Madrid. Entonces, como hemos visto, por ejemplo, con Facebook, que sus políticas de usuario han tenido impactos muy, muy diferentes en Myanmar o en Sao Paulo que en Barcelona o en Nueva York, pues pienso que es lógico anticipar que lo mismo ocurrirá con las herramientas de educación y con las herramientas sanitarias, ¿no? Y entonces, de la misma manera que las canciones han sido transformadas de forma sutil, pero súper veloz y efectiva en los últimos 10 años sin que nosotros nos diéramos cuenta, nuestra manera de aprender y nuestra manera de pensar está siendo transformada sin que nos demos cuenta. Porque hace unos días hablaba en el Thyssen con José María de la Salle acerca de la censura, ¿no? Y de cómo estas plataformas ejercen la censura, que también es una cuestión bastante importante a tener en cuenta cuando hablamos de educación. Y hablábamos de cómo la censura antes era algo que te llegaba en una carta con un sello oficial que te decía que no podías hacer tales cosas o que dejaras de hacer tales cosas, ¿no? Y ahora la censura se manifiesta como un pensamiento en tu cabeza. Se manifiesta como que algo te parece que no está del todo bien. Y por acabar un poco este monólogo, quisiera destacar el hecho de que todo esto que estoy contando en realidad ya está ocurriendo, y la manera fácil de verlo es en sus extremos, ¿no? Que por ejemplo en este caso podría ser China. China, muchas veces la usamos como ejemplo de una sociedad hipervigilada, a pesar de que el mundo occidental también se ha convertido en una sociedad hipervigilada, pero China ha dado un paso más, que es que está utilizando todo su entramado de vigilancia, no solamente para vigilar a la población y asegurarse de que no hacen ni dicen nada que no interese al partido, sino también para educarlos. Es decir, han creado un sistema de crédito que es un sistema de puntos por los cuales cada vez que tú haces algo que favorece o que gusta al partido, tú ganas puntos, lo cual te abre posibilidades en el mundo, como por ejemplo acceder a trabajos o poder vivir en determinados barrios o que tus hijos vayan a ciertos colegios. Y cuando haces algo que no le gusta al partido o que lo perjudica, entonces vas perdiendo puntos, lo cual va cerrando tu mundo, ¿no? Te va haciendo pues, perder trabajos, te va haciendo perder alquileres, te va haciendo perder dinero y sobre todo te hace perder la posibilidad de usar tu propio dinero. Es decir, no es que te quiten tu propio dinero, sino que la tarjeta, que es tu móvil, con el que usas ese dinero, se va quedando fuera de cosas, muy específicamente del transporte. Cuando tú pierdes todos tus puntos, como dice el logo del sistema de crédito social chino, dejas de poder moverte. El logo es los buenos ciudadanos caminarán libres sobre el mundo y los malos ciudadanos no podrán dar un paso. Y esto es literal, porque tú cuando pierdes todos los puntos ya no puedes coger el metro, ya no puedes coger el tren y muy desde luego ya no puedes coger un avión. O sea, es como si te encerraran en tu propia casa. Y si te quedas sin casa, bueno, pues encerrado en tu mismidad, supongo, ¿no? Entonces, esto es un extremo que en otros países, como por ejemplo en Estados Unidos, se manifiesta con que toda esa información que se extrae sobre ti luego redunda generalmente en tu perjuicio a la hora de buscar un trabajo, a la hora de querer acceder a la universidad, a la hora de conseguir un seguro médico accesible, a la hora de que te den un riñón si lo necesitas. Es decir, que toda esa información nunca te beneficia y aparte no sabes quién la tiene ni cómo la está usando y no la puedes contestar. Es decir, no puedes demandar a una empresa que no te contrata porque te está discriminando porque eres gay, por ejemplo, ¿no? Porque tú no lo sabes. Entonces, esta es la estructura que nos ofrece ahora mismo servicios gratuitos o baratos cuando los necesitamos. Entonces, estas son las dinámicas que yo veo moviéndose hacia adelante, ¿no? No creo que sean necesariamente las que vamos a vivir. Yo tengo la ilusión de que una de las inversiones que se hagan con estos paquetes de salvación que llegan de Europa sean precisamente para crear infraestructuras sólidas para universidades, colegios, sanidad, etcétera, que precisamente nos asistan en este tipo de circunstancias, pero de momento no estamos viendo que sea así.
Y con esto, con esta nota tan alegre, le doy la voz a Pablo y bueno, pues gracias por escucharme y saludos a todos. Muchísimas gracias, Marta. Y siento la parte de Wikipedia, ¿no? Que efectivamente nuestra generación no impide trabajar sobre su actualización, más por ética. Quiero, antes de dar paso al BER, resaltar una serie de cosas que luego a la hora de las conversaciones nos puedan ayudar. Creo que es muy interesante esa idea que habla sobre la infraestructura básica sin control del sistema democrático. Lanzo también que es curioso el tema de los titulares económicos, como has abierto, ¿no? Tenemos la información de ayer, pero la de marzo de 2020 indicaba cómo la bolsa cae un 20% y el mundo se acaba, ¿no? Pasamos de la gloria a lo nefasto en cuestión de meses y parece que los titulares económicos siempre son los que nos tienen que llevar al gran éxito o la debacle, ¿no? Has apuntado un tema sobre la fiscalidad, ¿no? y el poder, ¿no? Ya sabes que la primera jornada que tuvimos de tendencias participó Hervé Falciani, ¿no? Que puede ser el primer destapador de información en el mundo, ¿no? Y que su información es válida a nivel jurídico, ¿no? Que es uno de los casos, primer caso en el mundo y que nos sirve. Y siempre hablaba sobre ese concepto de democracia y poder y qué había detrás, ¿no? Y algunos de los casos, como lo que tú comentabas, de empresas tecnológicas, ¿no? Que empiezan a tener problemas de poder porque reciben un dinero público, por ejemplo, en España, pero su fiscalidad está en Irlanda, ¿no? ¿Qué sucede? Creo que has hablado sobre el tema de la vigilancia, ¿no? Y cómo esa vigilancia, esa infraestructura no está dando problemas, ¿no? Y creo que esos problemas, lo digo para dar paso al siguiente, vienen de ser críticos y de la educación, ¿no? Creo que al final lo que estabas indicando, y luego lo hablaremos, es esa capacidad de crítica para entender el momento en el que vivimos y hacia dónde vamos. Para hablar sobre ese problema en educación, le doy paso a... Espérate un momento. A Albert Sangrà. Estoy buscando su currículum. Albert Sangrà és catedràtic d'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya. Pertany a los estudis de Psicologia i Ciència de l'Educació de la Universitat Oberta. És director de la Càtedra UNESCO en Educació i Tecnologia per al Canvi Social, membre de l'equip fundador de la Universitat Oberta de Catalunya i una cosa també important per la relació empresa-educació és el director del programa Doctorats Industrials de la Generalitat de Catalunya. Albert, quan vulguis, sisplau, i qualsevol cosa que vulguis actualitzar del teu llibre, també. Cap problema. Moltes gràcies, Pablo. Bon dia a tots i a totes. Buenos días. En tot cas, agafo, diguéssim, l'últim que acabes de dir. Que t'ha quedat d'una manera, ja sé que no es volia dir exactament això, però ha quedat d'una manera que em permet entrar molt bé en el tema, i és que, clar, tot això es pot resoldre amb l'educació, o dit d'una altra manera, de tot té la culpa l'educació, no? Perquè no sabem fer-la bé. Bueno, potser algun dia ens hauríem de començar a treure del cap aquesta idea de tot el que es fa a l'educació no està ben fet i tot el que fem fora de l'educació tot ho fem ben fet, perquè això ni és veritat una cosa ni és veritat l'altra. Jo crec que hem de començar a ser conscients d'això. En qualsevol cas, l'educació pot ajudar a resoldre algunes qüestions, però ara l'educació també té, òbviament, un problema. Vaig a compartir un segon, que compartiré la pantalla. Es veu bé? Correcte. Molt bé. Bé, doncs, a veure, bàsicament, hi ha algunes coses que ha dit la Marta que em semblen molt interessants i que si a mi no em dóna temps ara de comentar-les també, ho farem segurament quan puguem entrar en el debat, perquè em semblen aspectes, diguéssim, molt importants els que ha comentat.
Mireu, la sensació que hem tingut, jo crec, molts de nosaltres en aquest període, en aquest darrer període des del mes de març fins ara, és molt semblant al que ens deia Mario Benedetti en un dels seus poemes, no? Que deia que quan creíamos que teníamos todas las respuestas, de pronto cambiaron todas las preguntas. I la sensació, jo crec que és aquesta. És a dir, tots fèiem les coses d'una determinada manera, ens havíem ensinistrat a fer-les així perquè creiem que les fèiem bé i de sobte ja no serveixen i ens han posat el món cap per avall, no? Bé, davant d'això, veiem... Perdó, perquè no avança la... Ens trobem amb aquesta pandèmia que ens situa en una posició d'emergència històrica, d'emergència sanitària, per suposat, però també d'emergència educativa, pel que ens succeeix. I què ens succeeix és que per primera vegada es tanquen totes les institucions educatives. Això no ens havia passat mai, totes, no? Des de l'escola, els instituts, la universitat, i per tant, diguéssim, estem en xoc, en una situació que a més és inesperada i és immediata, ens diuen un divendres que el dilluns no comencen les classes, i per tant, desenvolupem solucions de xoc, sempre que succeeixen situacions d'aquest tipus. Potser la solució que posem en marxa no és la desitjada o la més desitjada, però és l'única viable. I de la mateixa manera que ara s'està qüestionant en molts àmbits el fet d'utilitzar la tecnologia o d'utilitzar sobretot l'educació online en aquest context, hem de recordar a tothom que l'alternativa era no fer res i quedar-se tothom a casa sense fer res. Això pocs ho diuen, però cal destacar-ho molt, no? Per tant, ens hem trobat en una situació amb molts aspectes difícils de gestionar, sense una formació específica. S'ha posat molt de manifest que la formació específica que teníem els professionals de l'educació no és suficient per manegar una gestió completa de l'educació en un entorn completament virtual o online. Per tant, el desenvolupament de la competència digital docent està encara lluny d'assolir els nivells necessaris per poder desenvolupar veritablement un sistema educatiu amb màxima flexibilitat i amb aprofitament real del que ens pot aportar la tecnologia. I després, en tot cas, parlaré de les condicionants que ens aporta també la tecnologia. I també ens hem trobat amb aquesta situació amb problemes que ja existien abans, que els hem barrejat, com si abans no existissin, i hem dit, oh, com que ara tot ho fem online i ens hem trobat amb aquesta situació, ara resulta que hi ha problemes de desigualtat, ara hi ha problemes de bretxa digital, perdonin, ja existien abans. Per tant, el que passa és que ara aquesta situació ens els ha posat davant dels ulls i no podem mirar cap a una altra banda, perquè mirem cap a una altra banda i veiem el mateix. Per tant, hem hagut d'acceptar que existeixen i que, a més, són producte d'una situació que no estava mediatitzada tampoc per la tecnologia. I amb una visió de l'educació en línia, per exemple, online, virtual, molt incompleta i molt esbiaixada, perquè en general es parla d'oïdes o d'una experiència molt puntual que algú ha tingut d'una manera determinada i, en canvi, hi ha molts models. En aquesta situació vam fer el que vam poder. I la majoria, molts, a vegades van fer més i tot del que es podia. No vam aplicar models d'educació en línia. Vam, el millor que se'n diu, virtualitzar, que és replicar el mateix que fèiem presencialment, però en un entorn digital. Això en la majoria dels casos. Aquí em ve a col·lació el que ha comentat la Marta sobre la utilització d'aquestes plataformes estrangeres. És a dir, és igual si fossin nacionals, el problema seria el mateix, que ens fan replicar en realitat allò que fèiem a les classes perquè la tecnologia, els productes tecnològics en el món de l'educació normalment el que fan és imitar el que fa algú presencialment. I sabem que això no funciona, però ho sabem des de fa molt temps. El que passa és que el primer que l'utilitza i el primer que li ve a mà és replicar i repetir aquest tipus de coses. Però convindria pensar que cal fer les coses de manera diferent. No utilitzar l'eina, que és la tecnologia, com l'única solució i adaptar-se a l'eina, sinó, en tot cas, desenvolupar altres solucions en les quals aquesta eina sigui això només, un instrument, veritat? Cal dissenyar l'educació en línia, no s'ha de replicar, sinó que cal dissenyar-la i no ho vam poder fer. I, per tant, tampoc no es poden esperar resultats iguals que si l'haguessin planificada, perquè no va ser així. I com et deia abans, ens vam trobar amb determinats problemes, i encara hi són. La bretxa digital es va fer palesa amb més força, però ja existia. I la bretxa social, potser més gran i tot que la digital, també va emergir i ja existia abans que ens trobéssim en aquesta situació. I són bretxes que no les podem tancar nosaltres i al final, diguéssim, diré qui és qui crec que les pot tancar o les hauria de tancar efectivament. Bé,
Sí que vull destacar una idea, no sé per què això no funciona ara, una idea que és que l'educació no presencial, o l'educació online, que ara sembla que alguns han descobert, l'educació no presencial sempre ha estat present en els moments crítics de la societat. Des de que es va inventar l'estenotípia, aquella màquina que servia per prendre notes en taquigrafia, i Sir Isaac Pitman al Regne Unit va haver de desenvolupar un sistema de formació per correspondència perquè pogués arribar a totes les oficines de correu de totes les poblacions del Regne Unit, perquè si no, no tenien una solució per formar tal quantitat de gent i no tenien formadors suficients, o a l'Escola de Medicina de la Universitat Johns Hopkins, quan van haver de desenvolupar un sistema de simulació multimèdia per fer autòpsies per l'escassedat de cadàvers que hi havia en aquell moment en els hospitals universitaris, o quan la ciutat de Vancouver va haver de decidir de demanar també a la universitat que prengués, de British Columbia, que prengués algunes mesures perquè a les 8 del matí, a l'hora d'entrar a la universitat, una universitat que està situada en un istme i que el carrer que entra a la universitat és el carrer principal, és el Main Street de Vancouver, es col·lapsava tota la ciutat. I, per tant, van començar a oferir cursos online a primera hora del matí perquè només hi assistís a classe físicament el 50% dels estudiants. Sempre que hi ha hagut problemes crítics, l'educació no presencial hi ha estat. El que ha passat és que aquesta vegada ens ha afectat a tots i ens n'hem adonat. De les altres vegades, quasi bé ni se'n parlava, perquè també es pensava que l'educació a distància o l'educació online no serviria per gaire, però en canvi va estar la solució en cadascun d'aquells moments, com ha estat ara també part de la solució, veritat? Clar, el que ens preguntem ara és si canviarà alguna cosa després d'això, amb aquesta visió que a mi, us he de dir sincerament, em costa molt mirar a 5 anys, especialment ara, perquè quan diem com serà la societat del coneixement en la postpandèmia, la pregunta que jo em faig és quan començarà la postpandèmia, perquè això que tenim ara encara durarà un temps, almenys pel que fa a l'educació, a la formació, a l'aprenentatge. I durarà un temps perquè necessitem un temps de carència per poder-nos adaptar i per poder entendre i aprendre en què ens hem equivocat i què hauríem de fer d'una manera completament diferent. Per tant, canviarà alguna cosa? Bé, hem de veure si això és possible o no. Ara mateix jo em trobo en una situació que em recorda molt aquella pel·lícula que celebrava el Dia de la Marmota, no? Aquella pel·lícula que es deia, el títol em sembla que era Atrapat en el Temps, en anglès era Groundhog Day, i era el Dia de la Marmota en què tot tornava a començar i sempre repetia igual encara que volguessis canviar, no? En aquests moments s'ha estat parlant de com hauríem d'actuar en aquesta situació de pandèmia i de determinat confinament. I algú deia el 100% presencial però en moments en línia, potser programats o no programats perquè no sabem si ens tornarà a venir. Alguns han aplicat models de simultaneïtat mentre uns alumnes estan en presència, altres estan en línia, altres han dit 100% en línia. Per tant, no sabem encara quins són els que ens funcionen millor, tot i que ja comencem a tenir algunes dades molt interessants que ja ens demostren cap a on hauríem d'anar. Però que hauríem d'anar cap aquí no vol dir que hi anem, finalment. No vol dir que hi anem perquè insisteixo en aquesta tendència sempre en l'àmbit educatiu de replicar allò que fèiem abans, només que amb tecnologies diferents. Les reaccions a la situació actual, ara quan ha començat el curs al setembre de nou, han estat molt diverses. Ha hagut, per una banda, satisfacció, amb aquella idea de som fantàstics i ho hem superat i ho hem fet molt bé. No pensin en un model o en un altre. Hagin fet el que hagin fet, ho hem fet molt bé i són fantàstics. Però, per altra banda, una certa insatisfacció. Hi ha alguns agents que estan contents i hi ha altres que estan molt descontents. Hi ha estudiants molt contents i estudiants molt descontents. Hi ha docents contents i hi ha docents descontents. Hi ha famílies contentes i n'hi ha altres que estan absolutament descontentes. Hem tornat a un cert escepticisme, no? De pensar, com deia la Marta al començament, deia, bueno, potser sí que podíem esperar que això passés. Bueno, doncs ara tornem a estar això, no tornarà a passar, home, imagina't, és impossible. De fet, està tornant a passar, no? O una certa negació de l'evidència i l'acceptació d'un cert fracàs. L'educació ha de seguir sent presencial perquè som incapaços de poder-la fer bé online, quan en realitat tenim bastant camí per recórrer, no? I una avaluació una mica equívoca. Avaluem una cosa, aquesta mena de docència remota que s'ha vingut a dir, amb paràmetres d'una altra, l'educació presencial pròpiament o l'educació online, que s'han de mesurar de maneres diferents i no com es mesura la docència remota en quant a l'impacte que suposa, no? I finalment, una certa dificultat per acceptar un escenari futur
que probablement estarà gestionat durant molt de temps per la incertesa, no? Amb frases com tranquils, ja mai més tornarem al mateix perquè això ja ho hem consolidat. No s'ha consolidat res i hauríem de ser molt conscients d'això. Per tant, raons que ens haurien de fer pensar que sí que això canviarà, que canviarà en alguna cosa. En primer lloc, hem experimentat les possibilitats de l'ús de les tecnologies per l'educació d'una manera intensiva. I això probablement deixi alguna marca. No a tothom, també s'ha de dir, no a tothom, però esperem que la deixi a la majoria, com a mínim, d'autoconsciència del bo i del dolent que això suposa. Segon, que no podem girar l'esquena a l'evolució de la pròpia societat. L'altre dia, en una altra xerrada que donava, algú em deia, és curiós i és quasi impossible acceptar que una cuina estigui més tecnologitzada que una aula d'una escola o d'una universitat, no? És a dir, que el dia a dia ens faci utilitzar al màxim les tecnologies com a instruments i, en canvi, pel nostre propi desenvolupament, siguem incapaços d'utilitzar-les adequadament. Ens hem fet conscients de què hem d'aprendre i de què hem d'aprendre. Fixeu-vos el què amb accent i sense accent. Aquí, en castellà seria nos hemos hecho conscientes de que hemos de aprender y de qué hemos de aprender también, de lo que tenemos que aprender. Hem d'aprendre i què hem d'aprendre. Ens hem adonat, diguéssim, de quin és el nostre marge o de quin és el nostre diferencial d'aprenentatge respecte a l'ús de les tecnologies en l'aplicació educativa. I jo crec que ens ha de fer pensar que sí el fet de poder aprofitar l'única verdadera disrupció, aquesta paraula que a mi no m'agrada gens, però que s'utilitza molt, jo crec que en va, però l'única verdadera disrupció que ha suposat la pandèmia ha estat que per una vegada tothom, al 100%, ha hagut de moure's a explorar i experimentar amb solucions de caràcter virtual o de caràcter tecnològic en el moment educatiu. Ara, també és veritat que hi ha altres raons que ens poden fer ser una mica més escèptics, oi? En primer lloc, les desigualtats, que ja existien i han sortit a la llum, pot ser que les hagi de pagar l'ús de la tecnologia a l'educació, perquè és molt més fàcil donar-li la culpa en aquest fet, a l'ús de la tecnologia a l'educació, que no analitzar realment quins són els altres motius, no? Quins són els motius d'aquestes desigualtats. És a dir, si ara que apareix la tecnologia jo me n'adono que hi ha desigualtats, elimino la tecnologia i faig veure que han desaparegut les desigualtats. Aquest risc és elevat. I com que és un risc elevat, hem de poder ser escèptic. Segon punt, quan passa la tempesta, diuen que arriba la calma. I, per tant, s'aplica, en aquests casos, la llei del pèndol. Quan ja ens hem tranquil·litzat, tornem al que teníem abans, perquè ja ens sentíem més segurs, perquè, bueno, escolti'm, això ja ha passat i no tornarà, recordeu el que he dit fa un moment. I, per tant, tornem enrere una altra vegada. Tercer, les empreses tecnològiques, jo aquí distingeixo, faig una petita distinció amb el que deia la Marta, no parlo de la tecnologia és la tecnologia, però les empreses tecnològiques que produeixen determinades tecnologies acostumen a desenvolupar productes que imiten la presencialitat. És el més fàcil i és el que es ven més fàcil, també. I això també ens perjudica. Per tant, no ens permet, diguéssim, fer aquest canvi paradigmàtic que ens permetria, diguéssim, no estar plegats, no? Agenollats a aquella tecnologia, sinó en tot cas utilitzar-la amb la finalitat que nosaltres volguéssim. I, com he dit abans, una avaluació equivocada de l'ús que se n'ha fet d'aquesta tecnologia. Per tant, jo crec que tendim, en general, cap a models híbrids de presencialitat discontínua i no programada. Per què tan complicat? Models híbrids perquè veurem després que el món ara mateix és híbrid. I que l'experiència que hem viscut probablement ens donarà pistes. Segona, perquè encara estem en un moment, que no és la postpandèmia, en què la presencialitat es pot veure interrompuda per moments de nous confinaments i, per tant, es converteix en discontínua, en intermitent. I aquestes discontinuïtats a vegades no les podem programar. Ara ens estan dient, o sigui, fa 4 dies estàvem a punt de tenir un altre confinament, finalment, afortunadament, no l'hem tingut, però pot ser que després de Nadal tornem a estar en la mateixa situació i aleshores no puguem programar el canvi, a no ser que prèviament hàgim treballat d'una manera molt diferent.
Per tant, de cara al futur més immediat, és obvi que l'educació i la formació continuarà sent presencial, perquè aquí faig una distinció entre el que és la formació, diguéssim, adreçada a les persones més grans, als adults, a la formació al llarg de la vida, que ja era en part online i en part presencial. I jo crec que no hi haurà grans canvis en aquest cas, només aquells que econòmicament suposi més barat, suposi ser més barat fer-ho online que fer-ho presencial, però en general continuarà sent presencial, però el que és veritat és que si els alumnes, si els que s'han de formar no poden anar a l'escola o a la institució educativa, serà l'educació la que haurà d'anar als alumnes. I això és el que ha estat fent l'educació a distància històricament durant tota la vida i és el que ens veurem obligats a fer si no volem que hi hagi un conjunt buit en el resultat dels resultats educatius de la ciutadania. Per tant, és molt probable que hi hagi moments de discontinuïtat a causa de nous confinaments totals o parcials durant un període de temps i que aquestes intermitències també es puguin donar perquè s'hagi de treballar en grups alterns, grups en els que, per exemple, jo conec instituts que estan treballant molt bé, que dos dies a la setmana, els dilluns i els dimecres, hi va un grup i l'altre es queda a casa, i els dimarts i els dijous el que es queda a casa treballa a l'escola i els altres es queden a casa ells. Llavors vol dir que tu tens dos grups i la solució, ja els hi avanço, la solució no és això de, bueno, doncs poso una càmera i els que estan a casa van veient el que estem fent a classe. Aquesta és de les pitjors solucions que es poden albirar, no? Per què? Perquè això no funciona i sabem que, a més, es fa una discriminació negativa molt clara entre els que estan en un lloc i els que estan en un altre. La clau, de fet, és aconseguir un trànsit fluid entre els moments presencials i els no presencials, sabent què succeiran, no? I que aquest trànsit, si aconseguim que es conegui, si aconseguim que es programi, si aconseguim que es dissenyi, farem que no sigui traumàtic, sinó que sigui natural, que sigui assumit i que sigui conegut. I d'aquesta manera rebaixi enormement el nivell d'estrès físic i emocional que ha suposat tant pels alumnes, pels estudiants, com pels docents, pels formadors, els professors. És a dir, quan les coses es saben, s'enfronten d'una altra manera. Un dels grans problemes que hem tingut durant tot aquest temps ha estat la por al desconegut, allò que no sabíem com aniria i què podria passar. Abans s'ha succeït aquesta situació aquí, no? És a dir, ara ja estem més avesats a fer servir aquestes eines, però encara en determinats moments patim per si no es connectarà bé, per si ens desconnectarem. Doncs si ens acostumem a saber com gestionar cadascun d'aquests moments i sabem què hem de fer quan estem en una situació no presencial i què hem de fer quan estem en l'aula de classe o en el lloc de formació, diguéssim, probablement serem capaços de fer-ho molt més fluid i molt més assumit. Per tant, les condicions per un trànsit fluid en moments inesperats, tot i que això ho tinc més desenvolupat pel temps que teníem ara per dedicar, ho simplificaré en aquesta diapositiva, és tendir cap a un model híbrid que estigui dissenyat des d'una mirada diferent a com ho hem fet fins ara. La mirada que hem fet fins ara és una mirada presencial, perquè és el que coneixem, és l'únic que hem explorat. I el que hem fet fins ara ens hauria d'ajudar a poder explorar aquesta mirada des d'una perspectiva contrària, dient, anem a dissenyar des de l'online, anem a dissenyar-ho completament virtual per després fer, introduccions en el món presencial. De tal manera que tinguem de manera doble programat la nostra formació, la nostra classe, el que sigui, de manera que la tenim dissenyada i programada online i la tenim dissenyada i programada presencialment i això ens permeti anar intercalant i anar canviant de context, perquè són contextos diferents, cada vegada que es doni una situació similar. I si no es dona, nosaltres podrem decidir fer-la programada i fer que nosaltres puguem dir això ho farem presencialment i això aprofitarem l'entorn virtual per fer-ho. Per fer tot això és important també desenvolupar una gestió d'un temps diferent. Cal que dissociem el que és el temps de l'estudiant i el temps del docent. El temps d'aprendre i el temps d'ensenyar. Són temps diferents que si els dissociem i treballem amb la sincronia com a verdadera aliada, podem aconseguir expandir el temps en profunditat. Cal desenvolupar també l'ofici d'estudiant entre els alumnes. A mi m'agrada molt aquest concepte, recuperar la idea de que estudiar és un ofici, no? I que, per tant, es pot desenvolupar i es pot millorar les pròpies capacitats d'estudi. Per tant, desenvolupar més la competència d'aprendre a aprendre en qualsevol dels nivells educatius. I
ajudar a desenvolupar més i a fer créixer l'autonomia personal en tots els nivells. Ja sé que cada nivell pot tenir límits diferents, però no estem en aquests límits actualment. És a dir, l'alumne està massa acostumat a que li donin la majoria de les coses fetes. Hem d'aconseguir que creixi la seva autonomia en el nivell de llindar que cada edat pot aconseguir. La reversibilitat de la majoria d'activitats, per tant, dissenyar-les de tal manera que puguin ser utilitzades en un entorn virtual o en un entorn presencial, canviant les estratègies que utilitzem i, per tant, mantenint únicament els objectius que ens plantegem assolir, i una avaluació que sigui formativa, que serveixi per formar, que sigui continuada i que sigui diversificada, utilitzant diferents contextos, diferents metodologies i diferents actors. És a dir, qui és avaluat ha de, també de participar en el propi procés d'avaluació. Per tant, tenint en compte això, també hem pensat quins possibles escenaris podem tenir sempre i quan el virus ens ho permeti, oi? Perquè a vegades diem, no, això serà així, i jo a vegades penso, home, bueno, és el que ha passat, per exemple, no? L'escola ha de ser presencial, és presencial, no passa res, resulta que tenim molts grups confinats, però amb no informar dels grups ja, això ja fem perquè ha de ser així i no pot ser d'una altra manera. Bé, doncs serà així, però en tot cas hi ha possibles escenaris diferents i el virus és una mica tossut i, per tant, a vegades no podem fer les coses tal com ens agradaria, sinó com millor podem elaborar-les. En aquests moments el món és híbrid i aquí tenim diferents exemples, des de la mobilitat dels cotxes a les energies, fins i tot en la naturalesa trobem models de vida híbrids i també ho és i ho serà ara més l'educació. De cara al futur, jo em baso en l'informe que va escriure Christine Redeker i altres autors el 2011, que diu que els pilars del futur de l'aprenentatge seran quatre, fonamentalment. La flexibilitat, la personalització, la interacció i la col·laboració. Jo, quan penso en models d'educació completament online o híbrids, penso en això, no penso en quina tecnologia. És a dir, utilitzaré la tecnologia que em permeti fer això, no una altra cosa. És a dir, jo no vull vendre'm a ningú. I si és el senyor Google, si és el senyor Facebook o si és el senyor Microsoft, ja ho veurem. O potser serà un altre que no és cap d'aquests, perquè jo el que buscaré serà això. I aquest és l'enfocament que crec que des de l'educació i l'aprenentatge s'ha de fer. A més d'aquests, jo hi afegeixo el de la informalització, perquè, de fet, el futur de l'aprenentatge passarà també per tots aquells contextos informals en els quals ens relacionem nosaltres amb les persones i creem xarxes. Això estic convençut de que després el meu col·lega i amic, Alfons Cornella, també en parlarà perquè d'això n'hem parlat bastament en determinats moments. Per tant, sí, l'educació continuarà sent presencial, la formació crec que també, i caldrà sobretot superar la banalització de l'educació en línia. I quan dic això, el que em refereixo és a pensar que l'educació en línia és simplement posar-me al davant d'una pantalla i fer el mateix que feia quan estava a l'aula de classe. Això no és educació en línia. I l'educació en línia de qualitat, dissenyada adequadament i conformada d'una altra manera, emergirà i emergirà de manera potent després de totes aquestes experimentacions que hem fet. Sobretot quan després de diversos intents veiem que això, exactament el que estem fent, només no funciona, buscarem altres solucions i quan la formació i la competència digital docent s'incrementi i la competència digital de la ciutadania s'incrementi, es veurà que no era això, sinó que podem anar molt més lluny. Ara bé, l'educació en línia l'utilitzaran aquells que calgui que l'utilitzin, però sobretot seran els models híbrids els que s'aniran imposant per sentit comú, tot i que amb dificultats per la dificultat que suposa qualsevol canvi, no només en l'entorn educatiu, sinó pel fet que les inèrcies amb les que treballem ens fan, diguéssim, tornar normalment allò que us deia abans del pèndol, no? La realitat ara i el futur més immediat és que treballarem en un marc que jo denomino de les ecologies d'aprenentatge al llarg de la vida, on cadascú té la seva pròpia ecologia i que podem identificar amb aquest doble eix, on amb un eix tenim tot allò que pot ser presencial, que pot ser semipresencial o híbrid i que pot ser online, i d'altra banda tenim tot allò que és formal, no formal i informal. Cada cop més les persones prenen i prendran les seves decisions sobre què volen aprendre, quan ho volen aprendre,
com ho volen aprendre i, per tant, prendran decisions en futur en funció de les diferents oportunitats d'aprenentatge que tinguin en la seva pròpia ecologia d'aprenentatge. I això és el que farà que les institucions hagin de pensar també com s'han d'adaptar per esdevenir nodes de qualitat que els permetin jugar un paper rellevant en les ecologies d'aprenentatge de cadascun dels individus. Acabo amb unes breus conclusions, una que no vull deixar passar, i és que darrerament estic dient a tothom que em vol escoltar que l'accés a internet hauria de ser un dret universal, perquè no es comercialitzi. M'explico? És a dir, allò que dèiem abans i que estic completament d'acord, que no hem de ser esclaus de la tecnologia, és a dir, de la mateixa manera que nosaltres podem tenir un llapis sense cap problema, l'accés a internet hauria de ser un dret universal, perquè avui dia ser alfabet, és a dir, estar alfabetitzat, passa per ser capaços de saber utilitzar els recursos i els dispositius digitals, no només des d'un punt de vista instrumental o mecànic, sinó en sentit crític. I això cal fer-ho. I per poder-ho fer, el primer pas és poder tenir accés a internet. I després cal desenvolupar les altres dos bretxes digitals que existeixen, que són la bretxa d'ús i la bretxa de desenvolupament. Perquè en aquests moments no fer res no és una opció. Dir no utilitzarem la tecnologia no és una opció perquè deixarem molta gent sense l'educació que necessita. I a més, torno a recordar que hi ha una sèrie de problemes a la societat que l'educació presencial fins ara tampoc no ha resolt i seria qüestió que abans de qüestionar l'educació online poguéssim resoldre aquells problemes que l'educació presencial tampoc no ha solventat. El problema que tenim avui pot ser que ens doni la resposta per demà. Jo crec que en general, i no importa el nivell del qual parlem, cal que reconsiderem els currículums, és a dir, els continguts. Ens basem massa en el contingut i massa poc en el que hem d'aprendre a fer i a desenvolupar i a pensar. Hauríem d'utilitzar més metodologies globalitzades que ens permetessin veure els temes de manera més transversal i interdisciplinària. Hauríem de poder impulsar la codocència perquè ens caldrà treballar amb altres companys i companyes, mestres, professors i formadors i formadores. Hem de fer créixer l'autonomia personal de qualsevol estudiant, sigui el seu nivell el que sigui. Hem d'aconseguir que la tecnologia sigui transparent i que no ens hàgim d'agenollar davant de la tecnologia. Explorar també noves figures docents perquè aquest món híbrid també en l'educació, probablement ens exigeix que comencem a pensar en perfils diferenciats que haurien de treballar conjuntament en un entorn educatiu. Es parla de l'educació 360 graus i aquí jo crec que hi ha molt camí per recórrer per entendre que l'entorn digital forma part d'aquests 360 graus. Incorporar l'experimentació d'allò online a la formació inicial dels docents. Els docents, els mestres, s'han de poder formar experimentant el que és aprendre online, perquè si no, difícilment sabran exercir la seva docència també en entorns online. I cal que això ho reclamem. I finalment, tot això s'ha de cobrir o s'ha d'embolicar amb un necessari lideratge per l'educació digital que hem de fer entre tots. Jo no vull parlar del llibre, com hem dit abans, com deia també el Pablo, simplement dir-vos que aquells que no el conegueu, tot i que ja estava informat en el fulletó de publicitat d'aquesta jornada, hem publicat aquest llibre amb altres companys i companyes de la UOC, és de descàrrega lliure i gratuïta i, per tant, està a la vostra disposició i simplement esperem, hem volgut compartir amb tots, com dèiem abans, hem volgut simplement compartir el nostre coneixement en uns moments que entenem que cal, diguéssim, que tots siguem el més generosos possible. I vull acabar simplement amb aquestes paraules de Miquel Martí Pol, que coneixeu prou bé, no? Via fora, que tot està per fer i tot és possible. Jo estic convençut que en aquests propers 5 anys, diguéssim, anirem canviant coses, encara que sigui de manera paulatina i progressiva. Moltes gràcies. Gràcies, Albert. Crec que et donat com una bufetada, no?, de realitat, igual que abans amb la Marta. Jo m'agradaria comentar diferents elements també per obrir de nou la conversa després d'aquestes miniponències, no? Quan dices que la tecnologia, no?, tot el món intenta con la tecnología hacer soluciones globales en la educación, ¿no? Si tenemos una pandemia, ponemos tecnología y la educación se ha arreglado, ¿no? Y eso no es igual que la totalidad.
Y lo más curioso de todo, que hemos introducido esa tecnología, ¿no? Pero ni personalizamos, ni flexibilizamos, ni interaccionamos, ni colaboramos, ¿no? Yo pongo el caso mío, ¿no? Es decir, yo vivo a 60 kilómetros de Cataluña, de Barcelona. Vivo en un pueblo donde llegó la conexión por cable hace año y medio y no puedo hablar por teléfono porque tengo una antena de 3G que va por diésel. Cuando nos roban el diésel nos quedamos sin cobertura y por lo tanto no puedo llamar. Pero en ese sentido está claro que la tecnología viene de esa evolución de la sociedad de la información que vemos que no existe y que son otros problemas mucho más profundos dentro de la educación que se intenta intentando resolver como a cañonazos, ¿no? Hablaban de que es más rápido ir en bicicleta o ir en avión, todos iríamos en avión, pero luego nos dicen que no tenemos pista de aterrizaje, que no tenemos aeropuertos, a lo mejor ir en bicicleta es lo más rápido que hay. Con eso volvemos al siguiente punto que es también clave, que digo, después da una falta de la educación en aquel momento pandèmic, ve la següent que diuen que una societat sense cultura tampoc és res, no? Com dient, els problemes se van agravant, els problemes se tornen més complexes i, clar, altre dels pilars bàsics és la cultura, no? Sense cultura no anem enlloc. En aquest sentit, la següent ponent és Mònica. Bon dia. Hola, bon dia. Que ella ha portat a terme un event com tan gran i dificultós que és el Festival de Sitges i, per tant, crec que la persona més adient per parlar-nos d'aquest problema, no? De la cultura, la pandèmia, la tecnologia i tot això que estem comentant, sisplau. Qualsevol cosa és el teu moment. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies i, bueno, en primer lloc, òbviament, haig d'agrair al CECPE i a la UOC que m'hagueu convidat a participar en aquest panell que té la gosadia d'anar mirant el futur. Si em permeteu, compartiré unes fotos que bàsicament són la realitat del que estem vivint en el sector de la cultura. Ja sabeu, bueno, la meva experiència és dins de la gestió cultural, dirigint la Fundació del Festival de Cinema de Sitges. Per tant, hem tingut una mena de fita gairebé històrica en els temps que estem vivint, almenys des de la nostra perspectiva, que és que hem organitzat un esdeveniment on s'han concentrat prop de 800 persones, cosa que ara tots ens estiraríem dels cabells perquè no ens hem, ja hem perdut aquest costum de concentrar i de massificar, no? de retrobar-nos tots a una sala de cinema, però bueno, ho vam fer i vam demostrar que es pot fer esdeveniments culturals segurs, malgrat totes les dificultats que hem tingut per organitzar tot el festival. I em sento molt en línia amb el que ha dit la Marta, que després reprendré la seva línia com amb l'Albert. I és que nosaltres vam apostar per un model híbrid, però és que 4 o 5 mesos abans, quan encara estàvem dissenyant des de casa amb el confinament el que era el festival, nosaltres ens vam veure obligats a fer ja un pla de futur en el qual treballàvem en 4 escenaris diferents, o sigui, 4 models de festivals, i l'aposta des del primer dia va ser per la hibridesa, o sigui, anàvem cap a un model híbrid amb els diferents percentatges que ens marqués la realitat i que finalment doncs, ens va demostrar que al principi del festival sí que va ser un 90-10 i vam acabar el festival entre mitges, que és una de les altres coses que també voldria fer esment al final, que és la necessitat o de la complicitat i de la solidesa d'un marc jurídic i regulatori per la cultura, perquè ens estem realment, com molts altres sectors, tampoc vull posar la cultura en el darrer lloc, però que estem sent criminalitzats i penalitzats, o tenim aquesta sensació, i sobretot que ens hem convertit en gestors de la incertesa. Una incertesa que ens afecta a nosaltres com a organitzadors i que afecta al propi espectador, que ja no confia en l'oferta cultural que té a l'abast i que precisament la pandèmia el que està fent és encara empènyer més aquesta sensació de desitjar només doncs això, ofertes que es puguin oferir online. De fet, el que és segur i ja com a reflexió genèrica, més enllà del que és el festival o del que és el cinema, no? La cultura es va convertir en una arma, una eina que nosaltres
teníem a l'abast durant tot el procés del confinament. Òbviament va contribuir de manera decisiva tot el que era el benestar mental, la cohesió social i aquest gran gest altruista. Molts de nosaltres tenim la sensació de que no ens ha beneficiat, o sigui, que ha anat en contra i que s'ha convertit en una mena d'arma de doble fil, perquè si hi havia poca tradició de pagar per determinats continguts, ara ens trobem que moltes ofertes culturals han de reconstruir i captar audiències suficients per garantir la viabilitat econòmica d'aquesta oferta cultural, que de moment molta d'ella està sent empesa i s'està veient en l'obligació d'oferir-se en línia o a distància i virtualitzar una mica, com deia també l'Albert, tot el que és el món de la cultura amb aquestes noves propostes. I un del gran debat, un dels grans debats que ens plantegem els gestors és aquesta difícil competència, no?, que s'estan fent entre les diferents propostes i que encara fa més difícil la monetització, o sigui, que realment siguin viables i permetin una rendibilitat econòmica. Perquè ens han venut o tenim la sensació de que tot el que és l'accés o la transformació digital també de la cultura és la sortida òbvia i necessària, ho ha estat durant tot el període que vivim i ja veurem segurament durant el proper any igual. Però a banda d'aquestes plataformes de contingut evidents que tots coneixem i a les quals hem recorregut, és difícil aconseguir aquests clients de pagament i no tot el sector cultural està preparat per poder fer aquesta forta inversió en aquestes plataformes i garantir que tindrà una opció de crear les funcionalitats, adaptar la seva proposta cultural en aquestes noves formes d'accés. Per tant, un dels grans debats que fins i tot està recollit pel Fòrum de les Cultures és com aconseguir pagar els artistes pel seu treball o per la seva feina virtual i com s'ha de desenvolupar aquesta feina d'ara en endavant. I a més, bueno, com a referència teníem ahir mateix sortir al periòdico el propi Liceo, no?, que es plantejava com havien de fer aquesta nova oferta, com aconseguir aquests abonaments virtuals, com aconseguir models de subscripció que fossin suficients i interessants com per garantir la sostenibilitat i l'obertura d'aquesta òpera virtual. Fins i tot es parlava d'aquests meets and greets, interactuar amb els actors, amb els cantants, com un complement a l'oferta cultural. Nosaltres, sense anar més lluny, quan vam fer el festival i havíem de xifrar, clar, nosaltres no deixàvem de posar pel·lícules en línia, com pots trobar en un Netflix, un HBO, un Amazon, etcètera. O sigui, havia de tenir també un valor diferencial que va ser doncs, afegir la Q&As que vam preparar per reflexionar sobre les pel·lícules que estaven presentant, fer presentacions dels propis directors, de la pròpia gent de l'equip del festival, etc. O sigui que has de fer un esforç triple de dissenyar una oferta i donar-li un valor que moltes vegades que ens trobem que actualment gran part del nostre públic encara no està preparat per considerar-lo i per dir, vale, pago per aquesta entrada de cinema, que ja no és una entrada de cinema estàndard, sinó que m'estàs oferint un accés o un tiquet virtual. El que estem vivint ara, i el que és obvi, és que aquesta crisi ha estat una mena de terrabastrall per tot el sector cultural i creatiu. Hi ha hagut una pèrdua massiva d'ingressos i el que és obvi és que totes les anul·lacions que s'han fet d'esdeveniments, per tant, és una cosa que es pot recollir i és palpable. I, a més, el que ens ha demostrat o ha fet és una mena d'amplificació del que ja era evident, la fragilitat del sector. O sigui, si el Covid el que es ha posat un focus sobre un sector que la meitat està format per freelance, per autònoms, que van d'un esdeveniment a un altre, perquè és l'organització d'esdeveniments. Però també s'ha donat una universalització del problema. O sigui, fins i tot aquells actors que estan molt vinculats a subvencions o a recolzament públic, com poden ser biblioteques, museus, etc., fins i tot ells també ja estan vivint importants dèficits pressupostaris. Òbviament, sempre serà més dramàtic, no?, la situació de totes aquestes milers de petites empreses o freelancers o aquests professionals autònoms que estan vivint una situació extrema a dia d'avui i que és una amenaça estructural
per tot el sector i bueno, nosaltres, sense anar més lluny, en el que és el propi festival, hem deixat de contractar un 25% dels treballadors habituals. Per tant, us podeu imaginar, en un any en què han encadenat doncs, suspensió d'esdeveniments, etcètera, etcètera, i que ens sumem perquè fins i tot els esdeveniments s'han hagut de fer encara més petits o modelitzats o amb aquesta versió híbrida. Per tant, crec que el punt de partida per nosaltres o per tot el sector d'organització d'esdeveniments o del que és la cultura són 2 anys en què haurem de sobreviure amb la incertesa o la inestabilitat. I això em preocupa fins i tot per la part educativa, o sigui, aquells futurs professionals de la cultura que estan veient aquest punt de partida en el qual la dificultat de monetitzar, la dificultat de sobreviure o de tirar endavant, doncs no és precisament un dels futurs ideals pels futurs professionals de la cultura que fins i tot es poden baixar d'aquesta aposta. També, sobretot pels que tenim un model híbrid entre el que és recolzament públic i el privat, un dels problemes que veiem venir és que els recolzaments financers aniran cap a propostes òbvies en aquest moment, no? O sigui, propostes que siguin científiques, mèdiques, d'emergència social, o sigui que la cultura anirà perdent capacitat de poder atraure recursos tant públics com privats, primer en aquesta situació d'emergència i a curt i llarg termini segurament doncs, també ens haurem de posar en aquesta cua. Per tant, a més, jo afegiria el que he dit abans, no? El full de ruta polític que ens hauria d'acompanyar o aquell marc regulatori. Prenent una altra vegada l'exemple del Fons de les Cultures, o sigui, s'ha exposat que no hi ha una política comuna a nivell europeu. A Bèlgica, per exemple, es va crear un fons de salvament de 50 milions d'euros, però era genèric per qualsevol tipus d'empresa que apostés per la digitalització com a primera sortida. A Itàlia es va ampliar fins a 130 milions d'euros específicament perquè era indústries creatives i després per compensar doncs, la manca d'anar al cinema, dels tíquets, vales, o sigui, les entrades dels espectacles que s'havien perdut en període de confinament. A Suècia ja van passar a 90 milions i es mesclava cultura i esports. Aquí, a la pròpia Barcelona o a Berlín, es van fer iniciatives com el contractar directament els artistes després de la sortida del confinament o intentar provocar espectacles per poder recolzar-los econòmicament davant de l'aposta per l'organització de nous esdeveniments. O bé es va apostar per les transferències financeres. Llavors, crec que ens trobem en un punt que és cert en què la digitalització ha vingut per quedar-se en el sector cultural i que això ens donarà capacitat per fer noves formes d'experimentació, per incorporar aquestes tecnologies, des del punt de vista pot ser immersius i demés. I a més hem de pensar que s'obre per la cultura la possibilitat d'arribar a altres públics, a comunitats i audiències cada vegada més àmplies, però a la vegada ens trobem amb un ecosistema cultural en el qual crec que seria important que hi hagués un marc regulatori que permetés un repartiment equitatiu. Abans del Covid es parlava de la tassa Google o de la tassa Netflix. O sigui, que aquelles empreses que, com deia la Marta, no? O sigui, s'han aprofitat o s'han vist beneficiades de tots aquests canvis també fossin suficientment generoses per repartir equitativament cap a altres propostes que no tenen, o sectors culturals que no tenen aquesta capacitat de resiliència, però que continuen sent igualment crítiques o necessàries per la seva varietat o per la seva aposta. I el que sí que vull insistir al 200% i que és el que des del primer moment en què nosaltres vam dissenyar un futur per al que és el festival o qualsevol esdeveniment cultural d'aquestes característiques, és que no hem de perdre l'experiència física. O sigui, realment hem d'aconseguir mantenir aquesta idea de comunitat, la capacitat d'interactuar amb l'art, amb l'espectacle. L'opció virtual, nosaltres, i jo personalment, sempre l'hem viscut com un complement forçat en el seu moment. És una solució, però no és una solució global.
i hem de ser molt curosos perquè nosaltres vam, o tot el que és el sector cultural, hem estat dels primers en posar-nos en línia. Ara revertir aquesta situació pel bé, no? També de l'esdeveniment presencial, etc., és difícil, o sigui, és un paradigma que hem d'assumir, o sigui, anem cap a aquest model híbrid, però que també els recursos són limitats i precisament el sector de la cultura està molt, molt acostumat a treballar amb aquestes limitacions, amb aquests, precisament, manca de recursos, i sabem que l'inversió en tecnologia ens pot fer treure la mirada d'inversió en altres aspectes com és el desenvolupament humà, en la creativitat, més enllà del que és purament aquesta innovació tecnològica. Després, a nivell de cultura, és cert que és una altra oportunitat que s'ha obert, és la possibilitat de crear plataformes culturals que aglutinin, ja que està com atomitzada aquest sector cultural a través de totes aquestes petites empreses, doncs que plataformes que integrin doncs, el museu amb la biblioteca, amb la botiga de llibres i que de manera comunal també puguin doncs, tenir aquesta sortida online que si és necessària. Però també això de conviure en solucions que garanteixin la inclusió que dèiem abans als companys. No? O sigui, hi ha un exemple que a mi em va resultar molt interessant i és veure com l'Associació Nacional de Poesia de Portugal es va dedicar a trucar durant el confinament a gent gran que potser no tenia accés, no? Precisament a internet o a aquestes noves tecnologies per recitar poesia, per fer-los viure també d'aquesta experiència cultural, més enllà de pensar sempre, no?, en la pantalla i que la inclusió o aquest accés a internet no és tan universal i com reclament. I és cert que ara estem en un moment d'emergència, o sigui, realment la decisió de molts governs o és de recolzar a curt termini els efectes negatius de la pandèmia. Però el que nosaltres veiem com prioritari és nosaltres en el sector cultural, o sigui, l'estabilitat del que deia abans, no? Un marc regulatori, que sabem perfectament que hi haurà una volubilitat en els aforaments, en les propostes, que estem condicionats per la situació en el dia a dia, però que això és una situació d'ara, del present, i que en el futur, en aquests propers 2 anys, tindrem doncs, una capacitat de poder treballar amb un model híbrid que sí que és cert que ha vingut per quedar-se. Què és el que estem vivint ara com a efecte immediat? Per exemple, també voldria destacar que aquesta incertesa ens està afectant fins i tot a la capacitat de planificació. O sigui, ara, per exemple, una de les coses primeres que ha desaparegut és la venda anticipada. La gent no fa plans, és lògic. O sigui, no sabem si estarem malalts, si haurem d'estar confinats, no sabem si la decisió del govern en aquell moment serà d'anul·lar els espectacles o aquells espectacles que es facin més enllà de determinades hores. Nosaltres, per exemple, comparativament amb altres comunitats que vam veure que van acompanyar la definició de grans esdeveniments, com va ser el Festival de Donosti, que també es va fer un mes abans i tenia un màxim d'aforament de 600 persones, les regles del joc estaven clares des del principi i es van mantenir durant tot el festival. A nosaltres ens va canviar entre mitges del festival i per descomptat que tenim molt clar la prioritat sanitària. Però aconseguir una regulació o un acompanyament per tot el sector, no només el que és festivals i demés, que doni una certa estabilitat d'un mes, 2 mesos, canvia la vida. Aquest tipus d'esdeveniments tenim molt poca capacitat de variació i ja no em fico només en festivals. Qualsevol tipus d'activitat cultural té poca capacitat de reacció, té poca capacitat de tenir un pla B. Les pèrdues acostumen a ser importants i per tant, és important aquesta complicitat normativa que ens acompanyi. Després, una de les coses que també voldria insistir i que també ha vingut per quedar-se amb nosaltres per desgràcia és la falta de confiança. La falta de confiança i el canvi de comportament per una part significativa de l'audiència. O sigui, nosaltres hem viscut l'auditori principal del festival, té una capacitat per 1.380 persones. Us he dit que nosaltres vam arribar a introduir aquestes 800 persones, entrades i sortides i demés. Doncs la gent pateix. La gent pateix per estar uns al costat dels altres
i han creat una mica de psicosi en la interacció humana, en el fet de que t'asseguin al costat d'algú que no coneixes, en el fet de que hagis d'entrar i de sortir amb un grup prou nombrós de gent, i això ens costarà, o sigui, costarà aquests 2 anys de que la malaltia estigui més o menys controlada i ens costarà recuperar aquesta capacitat d'interacció. Però en qualsevol cas, crec que el camí és aquest, que les fórmules híbrides són una solució a curt i a mig termini i que en el futur, per descomptat, que es mantindran, però que el desig és que sigui aquesta fórmula més online cap a audiències complementàries. I ara lligo amb el que deia la Marta. O sigui, jo des que va començar tot aquest procés de la pandèmia no deixava de pensar en la teoria del xoc de l'anomie Klein, que precisament parlava d'aprofitar aquestes catàstrofes, d'aprofitar aquestes incerteses per desenvolupar noves polítiques per part del capitalisme i el neoliberalisme de manera ràpida i que d'una altra manera en un context democràtic normal i ordinari no s'haguessin aconseguit. És cert, crec que estem vivint en xoc, que vivim en xoc i que viurem en xoc durant un temps encara, un any com a mínim, i que això està permetent que potser no polítiques governamentals, però sí polítiques econòmiques, es desencadenaran i acceptarem segons quines coses per una idea immediata de supervivència o per una sensació d'incertesa. Per tant, és important que tinguem aquesta mirada cap al front, cap a, no sé, 5 anys, però sí, segurament 3-4 anys, en els quals pensem que el que estem deixant enrere és aquest sentiment de comunitat, aquesta capacitat d'interacció, que recordem que, al igual que hem agraït als sanitaris la seva implicació, el món de la cultura ha fet molt per la cohesió social, pel benestar mental, i que la cultura hauria de ser també part de la solució en aquest període de recuperació, tant present com futur. Deixo de compartir. Pablo. Uau, Mònica. Crec que és enhorabona per aquest canvi, aquesta feinada, l'únic que puc dir és uau, no? Un festival tan important, no? I que heu fet tota aquesta feinada d'un pensament, com a vegades diu el Jesús de lateral, no? De canvi. Em quedo que amb una sèrie de coses que has anat repetint i que va sempre lligada a la cultura, no sé si per gràcia o desgràcia, que és el tema de pagar i gratuït, no? El tema que crec que també és recurrent de ei, que algú ha d'harmonitzar legalment què passa amb tot això, però m'ha agradat una cosa que has obert, que és el tema de la generositat, no? En respecte a aquest tipus d'esdeveniments, com s'ha de tractar, no? Si fins i tot això dels americans del fundraising, no? De com ajudar, no? A elements com la cultura. I no sé si és una cosa només d'aquí que entre el canvi i la transformació, no? Amb això final que estava dient, si ve un canvi, que és canviar una cosa per altra, o transformar-nos, que és evolucionar-lo. Entenc que heu fet una doble aposta, no? Coses que tenen petits canvis i coses que es transformen. Jo crec que obre un aspecte també que has comptat, que és de, i què passa amb la feina? La forma de treballar també ha canviat i de contractar, no? I en aquest sentit, obrim ja la següent part, que és la de l'Albert, val? Albert, estàs per aquí? Estic per aquí. Perfecte. Que ell ens parlarà del tema de la transformació laboral, no? Com hem parlat de la primera part de Marta, que ens parlava d'aquests canvis que ens venen a partir de la introducció en la tecnologia, la seguretat, no? Que afecta a la part d'educació, afecta a la part cultural, i, clar, i ara què passa amb la part laboral, no? Vamos tocando cada... los problemas más importantes que tenemos en esta sociedad y, Albert, quan tu vulguis, pots iniciar la teva presentació i també el teu llibre, eh? Merci. A veure. Bé, primer agrair també la possibilitat d'estar participant en aquestes jornades. A veure si aconsegueixo que això funcioni. I em faig el petitó.
Ha estat molt interessant, com bé deies, veure aquesta visió sistèmica, i a mi em tocarà una mica lligar diverses de les coses que s'han dit des de l'impacte de la tecnologia que fem servir, com ens deia la Marta al principi, tot el tema d'aprenentatge, tot el tema també cultural, bueno, de la feina que ara estaves introduint. Per tant, també fent el mateix títol del llibre passat al català, no? La feina ja no és el que era, no sabem com serà, ja ara ho explicaré una mica, però el que sabem és que no és o no serà com havíem conegut fins al moment i sobretot aquesta narrativa general que teníem i que tenim encara. Per tant, aquests minutets els dedicaré a fer una espècie de visió, de tendències laborals, d'on venim i cap on anem. Primer, quan parlem de feina, és important entendre que és una sèrie de components. La feina entenem com les tasques que fem, el treball que fem, no? Jo vaig a la feina a fer un treball, llavors també aquest lloc de treball, no? El que en anglès seria el workplace, i la força laboral, el conjunt de persones, i com aquestes doncs, hi ha un sistema de drets i un sistema de proteccions al voltant del que entenem la feina, no? Per tant, té diversos eixos. Veurem que això al llarg del temps ha anat canviant i que amb la pandèmia doncs, s'està creant tensions en tots aquests eixos. Doncs hi haurà una línia de temps, no? Començant pel principi, i fins i tot, si us animeu, m'agradaria que responguéssiu aquesta pregunta, podem estar 15-20 segons, si voleu, penseu què volíeu ser de grans, i ho podeu posar en el xat, no? I veurem la diversitat d'expectatives i intenteu recordar, quan estàveu pensant d'aquesta manera, quina era la narrativa que teníeu al voltant de la feina, no? És a dir, jo, per exemple, volia ser o conductor de tren o carter. Eren les dues coses que a mi m'agradaven quan jo era petit. No he estat cap de les dues coses. Podeu posar, veig que la gent està posant coses en el xat de manera molt ràpida. Però, bueno, sobretot el que veurem és que la narrativa que teníem, no? I aquí enllaçem també a la part de l'educació, era que al llarg de la nostra vida el camí estava molt traçat. Teníem una vintena d'anys de formació, primària, secundària, potser universitària, FP, per adquirir una sèrie de coneixements, una sèrie d'habilitats que ens havien de durar una carrera laboral d'uns 40 anys per després jubilar-nos, no? I tot unes fases molt ben definides amb una esperança de vida fa uns quants anys. Això era la idea que teníem doncs, jo fa 20 o 30 anys, una esperança de vida de 73 anys. Ara ha crescut una mica i això estava. Evidentment, en aquest entorn, aquests components, doncs la feina, no? La feina que farem era per tota la vida, ens identificàvem molt. Ja dic, en el meu cas, doncs, jo volia fer conductor o carter. El lloc de treball doncs, també era un espai físic, no? Tot això que hem parlat de les parts digitals ni existia. I la força laboral, la manera gestionada des de les empreses i fins i tot el concepte, el ser una feina per tota la vida, era gairebé era gent de la família, no? És a dir, el típic empleat que, a més, teníem les històries aquestes de, mira, haver començat repartint cartes dintre l'empresa i ara he acabat dirigint el departament de màrqueting, no? Això és la visió que teníem. Si avancem una mica, anem a un escenari on aquesta manera tradicional de treballar doncs, evoluciona i el que fa és la serialitzem. No tenim una única feina, sinó que anem serialitzant feines d'aquesta manera bastant tradicional. Podem veure el LinkedIn de la gent, no? Com estan, doncs, encadenant feines de 4, 5, 6 anys a diversos llocs i canviem d'empresa, canviem de treball i així desenvolvem la nostra carrera laboral. Però en aquest entorn, la feina té un component bastant estable encara, és a dir, 4, 5, 6 anys, puc fer una projecció. No, ara la Mònica ens deia el difícil que la gent no pot projectar, no pot predir què farà la setmana que ve. Doncs almenys en aquest entorn podíem predir que la feina la tindríem durant uns quants anys, perquè tenim un contracte indefinit molts cops. El lloc de treball seguia sent en la majoria de casos físic. I la força laboral, tot i no ser familiar, podem dir que estava emmarcada dintre el contracte fordista, no? És a dir, la idea aquesta de, bueno, doncs que es va aconseguir després del New Deal, on a canvi d'un cert grau de participació i subordinació en l'entorn laboral i uns riscos que tinc pel fet d'exercir aquesta feina, resulta que a canvi d'això tindré salari, vacances, drets de formació, una sèrie de coses, no? Doncs aquest esquema estava funcionant d'una manera bastant, bastant regular i bastant bé. Seguim avançant i anem a l'època més actual. Aquí, com veieu, la cosa ja ha canviat. Ja estem en un entorn amb una mà d'obra molt més fragmentada, on la relació entre la feina i les companyies i les persones doncs, és molt més fragmentada. I el sector, per exemple, cultural, que explicava la Mònica, ho coneix molt bé, no? Ara estic treballant en aquest festival, ara estic treballant en aquesta pel·lícula, ara estic treballant en aquest anunci, ara estic... Doncs, bueno, aquesta mena de carrera, de feina laboral, necessita una altra gestió de la carrera i un altre sistema de proteccions laborals.
Això, a més, és més majoritari del que ens sembla. Per no entrar l'any 2020, que és l'any de la pandèmia, encara ens quedem al 2019, el 90% dels contractes firmats a Espanya, van ser 21 o 22 milions de contractes, el 90% van ser de caràcter temporal amb una durada mitjana de 48 dies, inferior als 50 dies, inferior als 2 mesos. Per tant, si torno un moment enrere, podeu entendre que aquesta fragmentació és bastant real. Les empreses, la cultura de les empreses, això ens ho explicarà l'Alfons molt bé, ho coneix molt bé, ja fa temps que externalitza, no? I primer externalitzen cap a fora, l'offshoring, llavors han externalitzat part de l'empresa que no era essencial, els dissenys, esdeveniments, atenció al client, bueno, aquesta cultura ha anat desenvolupant-se en les últimes dècades. I, a més, durant els últims 4 o 5 anys hem vist tot el tema de les plataformes digitals i la tecnologia que com a nova manera d'intermediar entre l'oferta i la demanda de talent, entre particulars i també en les empreses. Això va molt més enllà de Glovo o d'Uber, que són les més conegudes, sinó tenim des d'Amazon Mechanical Turk a la base de la piràmide, que és una divisió d'Amazon molt poc coneguda, que el que fa és entrenar sistemes d'intel·ligència artificial amb microtreballadors i microtreballadores. Molts sistemes de treball sota demanda, però des de passejar gossos, netejar la casa, venir algú a casa a instal·lar-te un Smart TV, qualsevol cosa. No estem parlant només de riders i de conductors, va molt més enllà això. Tot el sector, per exemple, de cara al públic, no? De restauració, venda, ara que hem vist el Black Friday, que hi ha hagut una demanda forta, doncs tot el que és logística, gestió de magatzems, venda al públic, m'esteu veient i sentint? Ha hagut un moment que s'ha perdut. Vale, doncs... Estava explicant la part final de la piràmide. Però no veieu la meva pantalla, no? Ara mateix no. Vale, doncs a veure un segon. Mentre fas això, Glòria, si vols, podes explicar el... Sí? Hola, bon dia. Què fem? Si vol, mentre acaba, poder explicar-lo del nom i cognom pel tema del certificat i aprofitem. Deixa'm un segon mentre... Vale. És només les persones que voleu certificació, és molt important que poseu el nom i dos cognoms. Per fer-ho, podeu accedir a la vostra imatge, a dalt a mà dreta, i en 3 puntets. Obriu el desplegable, veureu que posa rename. I allà vosaltres mateixos podeu posar-lo del nom i dos cognoms. Vale? A part d'això, aprofito per recordar que els micròfons han d'estar apagats i els vídeos també. Molt bé. Després d'aquesta aturada publicitària, pots continuar, Albert. Mercè, estic en un espai de treball compartit i potser la wifi ha tingut un moment també de fallada, no? Parlàvem de la dependència que tenim de la tecnologia i la connectivitat. Doncs aquí un exemple. Estava repassant una mica i de manera molt, molt breu doncs, tota aquesta mena de plataformes que estan impactant també el sector de la logística, de tota la part de magatzems, de venda al públic, per exemple, dèiem el Black Friday. Si pugem una mica més, doncs totes les plataformes també orientades al món dels freelancers, d'analistes, dissenyadors, programadors, financers i fins i tot una sèrie dalt de tot de plataformes especialitzades amb talent molt especialitzat i molt excel·lent. No? Això, hi ha algun informe publicat amb més detall d'això, no era la part principal de la presentació. A data d'avui, la gent que fa servir les plataformes digitals als països de l'OCDE és entre, no, que genera un ingrés principal a partir de plataformes és entre un 1 i un 3% de les persones i un ingrés puntual o un ingrés secundari, aquesta xifra creix bastant, ja estem parlant d'un 12 o un 35% de gent que potser va fent feines o fins i tot pot tenir un contracte temporal pel matí i resulta que per la tarda fa servir les plataformes. No? Veiem aquesta hibridació, aquesta variació que diverses persones, diverses dels ponents ja han comentat abans. A Espanya, a més, som líders a nivell europeu
en treball en plataforma. Un parell d'estudis apunten que estem entre un 17 i un 18% de les persones en edat de treballar ha fet servir una plataforma digital per generar ingressos un cop a la setmana, a l'última setmana. Per tant, és una xifra important. De manera contraintuïtiva, el que més tenim no són riders i conductors d'Uber, sinó gent treballant a casa a través d'aquestes plataformes, fent informes, fent enquestes, fent dissenys, fent traduccions. ¿Vale? Per tant, la part majoritària d'aquests treballadors ho fan des de casa. I, a més, a nivell regional, curiosament, el sud d'Espanya té més activitat que el nord. En aquest cas, un dels informes no s'explica ben bé o no sabem ben bé per què, però les dades d'aquest informe indicaven una major presència en el sud que en el nord. Per tant, estem, veiem, no?, l'evolució. El treball ja no és aquell treball per tota la vida o aquell treball una certa continuïtat, sinó és un treball ja més inestable, sigui des del sector que veiem de la cultura o els freelancers que fan dissenyadors. El lloc de treball ja s'ha convertit, ja no vaig a un únic lloc de treball, ni a diversos llocs de treball, diverses empreses, diversos esdeveniments i fins i tot per part de la gent és un espai virtual. I la força laboral està, i poso aquí en itàlica, desprotegida en el sentit de que tenim una narrativa i una normativa que pensa principalment en el treball tradicional. La gent que treballa d'una altra manera, que munta les vides laborals d'una altra manera, doncs no està tan ben protegida com la resta dels treballadors tradicionals. I fins i tot, si vols accedir a un crèdit o una hipoteca, és molt més complicat. O fins i tot la cuenta nòmina, ara que s'estan fusionant, no? Doncs hi ha moltes coses que estan preparades per la gent que té una nòmina. La gent que no tenim una nòmina, com jo mateix, tens diverses dificultats dintre la societat. I amb això ens arriba el virus, no? Amb això ens arriba el Covid i el que fa, com molts de vosaltres ja heu dit, és un accelerador, no? D'una banda és un accelerador del futur del treball, que ens ha posat a més sobre la taula algunes veritats que ja sabíem però que tenim una mica sota l'estora, però s'han fet molt, molt evidents, ho hem vist des de l'educació, la cultura i altres àmbits, explicant una mica en la part del treball. Jo crec que també, almenys a mi m'agrada pensar, i crec que l'Alfons també hi ha en aquesta direcció en algun moment, ens ha fet més conscients de la interdependència, del lligam de tot plegat. Si deixem de fer una cosa, hi ha tota una cadena, no? Una sèrie d'efectes en cadena que tenen molt impacte. I això en l'àmbit laboral doncs, he vist que és important. El teletreballar té una sèrie d'impactes sistèmics que intuíem, però que ara hem pogut veure de manera molt, molt evident. Què hem pogut observar? No? Algunes observacions més o menys ràpides al voltant. Una cosa que hem vist és que els robots no han estat a l'alçada, per començar. No? I el tema de l'automatització, la robotització, aquests temes, d'entrada, al primer moment, hi ha el titular aquest a dalt, per exemple, de la Wire Magazine, no? Diu, bueno, si els robots ens havien de robar tanta feina, on punyetes estan ara que no ens estan salvant? No? Hi havia aquesta queixa. Diu, bueno, els robots estan fent testos de PCR, si no el podríem fer aquestes velocitats amb les que fem, però en general el robot, no haureu vist molts robots pel carrer ajudant a gent a anar amunt i avall. Fins i tot fa poques setmanes, fa un mes, de fet, Walmart ha cancel·lat un contracte que havia tingut amb una empresa de robots que el que feia era buscar quins productes faltaven a les lleixes del supermercat i ha tornat a posar-hi humans, perquè em sembla que funcionen millor. No? Per tant, això és una primera cosa que hem vist. Una altra cosa que hem vist és que, com us deia, el sistema de protecció té molts forats. No? Aquesta xarxa de seguretat que tenim, els forats són bastant grossos i molta gent cau per aquests forats. Els mateixos autònoms, tot el sistema d'ajudes que heu sentit, que a més sembla que s'han distribuït d'una manera que no ha anat del tot bé. La gent que té contractes temporals, no? Que deia, quan ja no entren en un ERTE, sinó que realment es queden sense, potser no han cotitzat prou per tenir dret a l'atur i s'han quedat realment sense res. O les empleades de l'hogar, no? Que estan en un règim especial, que han tardat 2 mesos a poder cobrar algun tipus d'ajuda perquè estan fora de qualsevol previsió d'ajudar aquesta gent. Per tant, estava clar que una força, no? Un 90% de contractes de curta durada a Espanya i un sistema de protecció que segueix pensant en un model molt tradicional i cada cop més minoritari dintre la força laboral. Per tant, aquí hem vist un problema evident. Hem pogut veure també la confrontació entre les feines presencials i les feines que es podien teletreballar, que es podien fer a distància. I que com veurem, doncs, bueno, no són tantes. No? Nosaltres som uns privilegiats, els que estem aquí, però per molta gent l'estar confinat volia dir que realment no podien treballar. No? I a més, hem vist que eren serveis crítics i també veiem una defensió de la precisió. Els serveis crítics, els que sortíem a aplaudir a les 8 del matí, a 8 de la tarda, si us en recordeu, doncs són els serveis essencials, molts d'ells mal pagats i amb molta presència física. En canvi, moltes feines que no són tan essencials però que es poden fer a distància, doncs estan més ben pagades, més ben considerades socialment. Això també ho hem vist.
En aquest entorn s'ha innovat també i hem vist coses que, i s'han vist en els exemples anteriors, coses que ens pensàvem que només es podien fer presencials, s'han fet híbrides o s'han fet 100% digitals. Des de canguros, que en comptes de venir a casa, des de l'iPad, estaven cuidant i formant els nens i les nenes. A teatres i concerts en streaming. O, fins i tot, des del sector de l'atenció sanitària, doncs l'atenció primària, tota la visita telemàtica s'ha disparat en aquesta època de Covid, no? Per tant, veiem coses que no pensàvem que es podien fer a distància, que sí que es poden fer. Llavors, hem vist també estadístiques, no? Això és la gent que ha anat a teletreballar en aquest 2020, ha pujat fins a 3 milions de persones, un 16,2% de la força laboral. Jo crec que aquesta estadística no inclou molt del tema aquest dels canguros, de la part cultural. Jo crec que està sobretot pensant en l'àmbit dels assalariats, però està clar que hi ha hagut una acceleració forta del teletreball, que era molt minoritari a Espanya fins al moment. Evidentment, amb tot això hem hagut de córrer de pressa i corrent, no? per treure la regulació al voltant del teletreball i s'ha fet una llei sobre el teletreball amb els seus ets i uts, no? Ningú que va estar del tot content. També hem vist que la manera de treballar implica que hem d'aprendre a treballar d'una altra manera, no? Doncs això amb confiança, amb empatia, poder prendre decisions de manera distribuïda, comunicar-nos a través d'espais digitals com el que estem fent, no? Per tant, hem vist que totes les soft skills, que es parlen en anglès, o les habilitats toves, doncs és una bona traducció, doncs són més importants del que ens pensàvem i que moltes empreses la donaven per assumida i quan realment no és tan automàtic. Això també s'ha d'explicar, s'ha d'ensenyar i s'ha d'entrenar. I hem vist que aquí hi havia un cert repte. S'ha organitzat fins i tot des del World Economic Forum fa cosa també d'un mes i mig, el The Jobs Reset Summit, una trobada virtual, evidentment, on doncs, bueno, s'ha explicat, no?, que les empreses han de canviar la manera de treballar, han de protegir, no?, també he dit, un treball més col·laboratiu, on la persona està més protegida, on es cuida el benestar dels treballadors i on hi ha un lideratge també centrat en les persones. I fins i tot aquesta idea del stakeholder capitalism, no? No només els inversors i els propietaris, sinó tothom qui està a la cadena, no? Tots els stakeholders, tots els participants de l'activitat haurien d'estar formant part de cuidar tot això. El que passa que si traiem una mica la cortina, tot això, també veiem la part obscura del que està passant. I és tot el monitoratge. No, no sé si heu llegit, doncs també no hi ha tanta confiança en les empreses i els empleats a distància, per tant el que hem fet és fer servir coses com el Microsoft Teams, per exemple, no? Que té un Productivity Score, un indicador de productivitat que et diu això en funció dels emails, de les reunions que fas, de les converses que tens, et pot indicar el productiu o no productiu que és dintre l'organització. A part de moltes empreses que demanen que la webcam estigui oberta tot el dia o que fan pantallassos aleatoris de les pantalles dels treballadors a distància. I si anem a l'oficina, que ara també està doncs, cada cop més controlada a distància, i la datificació i els sensors, doncs bueno, aquí tenim un repte important perquè el treball s'està datificant i entrem en un repte. No? Hi havia qui parlava del Covid-1984 en aquest sentit d'Orwellià, no? de control de tot aquest sistema. Una altra cosa que hem pogut veure és les aplicacions digitals, aquesta piràmide que us he posat així de manera ràpida, la gent les fa servir. D'entrada, els primers dies, molta gent va fer servir Wallapop i Mil Anuncios, el primer que tenia a mà, per oferir-se com a cuidador o cuidadora i niñera de nens i anar a comprar per la gent gran. No? Per tant, ens vam saltar de manera molt natural a l'espai de les plataformes digitals per fer aquesta trobada entre necessitats dels veïns i les veïnes. Això va ser molt ràpid, va passar els primers dies. Hem vist també com ha crescut tot el tema de l'entrega i els riders i tots els líos que s'han muntat al voltant amb la llei rider, que si avança, que si no avança, que si poso, que si no poso, avui seguien sortint notícies. I també hem vist, gràcies a tota aquesta atenció amb els riders, que és un col·lectiu no uniforme. Hem vist riders que volen ser autònoms i riders que volen ser empleats. I expectatives en estats diferents i diverses plataformes a la vegada fent coses diferents. No? Per tant, hem vist que no hi ha una uniformitat tan sols en aquest sector. També hem vist que la coordinació entre treballadors i treballadores es pot fer de manera digital. De la mateixa manera que les plataformes coordinen el treball, els treballadors i les treballadores poden coordinar. Hem vist per primer cop una protesta coordinada a 12 països diferents d'aquest àmbit dels riders, va ser tot als Estats Units i Amèrica Llatina, doncs en defensa dels seus drets i seves necessitats com a treballadors de plataforma. Però va ser interessant la coordinació no a nivell nacional, sinó a través de 12 països. També hem vist coses ja com l'activitat dels youtubers, que són els altres treballadors, han començat a crear i a ser més actius en el tema de la sindicació.
Les empreses. Per la part de les empreses, també han vist que això de tenir treballadors a distància té bastants avantatges i que se'ls acosta cada cop més el poder tenir una força laboral híbrida i diversa. I en aquest sentit, doncs, jo dic, hi ha articles molt recents a Forbes Magazine o a Harvard Business Review on parlen d'això, com les empreses estan repensant la força laboral i volen més força laboral sota demanda a través de plataformes digitals com aquesta, i com el creixement de plataformes líders en aquest sector dels freelancers com Upwork, Fiverr o freelancer.com ha estat espectacular durant aquests dies, i això s'ha reflexat també, per exemple, en el seu preu. Es parlava de la bolsa, del preu, no? De la bolsa de la Marta al principi de la jornada, doncs aquestes accions han pujat moltíssim també durant aquests dies. I també hem vist que això, que el que estem fent nosaltres, que és treballar des de casa o treballar des de qualsevol lloc. Crec que el concepte també de no cal treballar a l'oficina o a casa, sinó que anem aquesta, la mateixa manera que l'Albert ens explicava, que podem aprendre a qualsevol lloc i de moltes maneres, doncs el mateix estem veient, que podem treballar des de molts llocs i de moltes maneres. Això té impactes positius. Per exemple, ve aquest informe de l'OCDE que deia, ai, mira, quines opcions de política pública tenim per fomentar el desenvolupament local en territoris despoblats o territoris deprimits gràcies al treball en remot. El que passa que els centres de ciutat s'estan quedant buits, tenim oficines que no s'estan fent servir, restaurants que es dedicaven a vendre menús a aquests treballadors que ja no hi van, i o serveis de neteja o de vigilància també que no s'estan fent servir. Per tant, com deia, tenim impactes sistèmics de tot això. Però és el que hem vist fins al moment. I l'altra cosa que hem vist també era tot el gap digital, no? És a dir, molta gent que no ha pogut participar a tot això per no disposar de la connectivitat, dels dispositius o la cultura per poder treballar d'aquesta manera, generant unes desigualtats i una exclusió, en aquest cas laboral, bastant bèstia. Per tant, tot el sistema que teníem aquest estructurat d'on treballem, com treballem, què vol dir treballar, amb qui treballem, com es gestiona aquesta força laboral, realment ha explotat bastant en mil trossos, i això fa que ens haguem de fer bastantes preguntes. Llavors, a partir d'aquí, què és el que veiem? No? Quin és el futur? La primera cosa és no podem parlar d'un futur únic, sinó que hem de parlar de futurs. Vale? Quan es parla sempre de mirar cap endavant, hem de parlar de possibilitats, de senyals, de veure cap on podem anar. Llavors, aquí, l'únic que he pogut fer és això, recollir algunes tendències, algunes observacions de coses que hi hem vist també que estan passant o que estan començant a debatre. Reconèixer que això, que som els primitius d'una civilització desconeguda, estem entrant en un territori desconegut, com ja s'ha vist en altres presentacions, per tant, hem de tenir una certa calma a l'hora d'afrontar aquests debats. Des d'un punt de vista d'això, de l'economia de plataformes i aquestes noves formes laborals, doncs a tot arreu, ja veiem, des d'Anglaterra, l'economia geek, que és un altre nom que rep això, està aquí per quedar-se, hem de buscar una manera de protegir-la i humanitzar-la. Alemanya estan pensant que en comptes de tenir una assegurança de desempleo, diguéssim, no? De no tenir feina, el que hem de fer és tenir una assegurança d'ingressos pels treballadors autònoms, no? Perquè és una realitat, jo no és que deixi de treballar, però sí que se m'han reduït els ingressos. Part de les ajudes que s'han vist a l'Estat aquests dies també anava en aquesta direcció. També hi havia propostes de què passa si els treballadors poden ser propietaris d'algunes accions d'aquestes empreses de plataforma, no? Per començar a distribuir una mica la copropietat d'aquestes plataformes. O aquí hem vist també, doncs, fins i tot cooperatives que han començat a operar amb molta força, competint amb Glovo i competint amb Deliveroo per una missatgeria, doncs, això, més ètica i amb unes condicions laborals més dignes, no? I tot això està passant, ja dic, a la vegada. Des del punt de vista de tecnologia, doncs també estem veient com la tecnologia que ajuda amb el tema a la part de les empreses a trobar els treballadors, també pot ajudar els treballadors amb algo que es diu worker tech, no? Tecnologia a favor dels treballadors, per compensar, per ajudar aquests treballadors de baixos ingressos. S'ha portat l'algoritme d'Uber, s'ha portat a judici a Holanda, perquè una sèrie de conductors han dit que els ha despedit, no? Hi ha hagut una desconnexió algorítmica i no estan d'acord i no saben per què, i no hi ha transparència algorítmica segons les lleis europees del GDPR, doncs no tenen aquesta informació i, per tant, estan subjectes a un algoritme que no coneixen. O estan sortint també la idea de crear cooperatives de dades de treballadors. Tot això que he parlat, hi ha un munt de dades que es mouen per aquí dintre, que per ara hem acceptat de manera bastant ignorant de que la propietat és de les empreses, de les plataformes o dels sistemes de vigilància, quan són dades que haurien de ser dels ciutadans i de les persones treballadores. I han començat a aparèixer una espècie de cooperatives o col·lectius al voltant d'això.
Estem veient també com això, la força laboral per a les empreses, cada cop el teletreball ens acosta més a una força laboral cada cop més autònoma. Si jo estic a casa amb els meus dispositius, amb la meva connectivitat, i, no? Doncs, bueno, cada cop m'assemblo més a un autònom, encara que estigui assalariat, amb diversos aspectes. No? Per tant, anem a un espai bastant gris entre l'empleat tradicional, l'autònom, el fals autònom. Bueno, aquí s'estan veient diverses tendències. I, igual que us deia al principi, que els robots no han estat a l'alçada al principi, sí que hi ha una forta tendència ara, des de les empreses, a buscar l'automatització de processos i de tasques al voltant d'això, dels robots, i està creixent molt l'interès en aquest àmbit. I sembla que això, que algun dels treballadors, quan de l'ERTE, quan vagin a buscar a veure si tornen a treballar, resulta que hi trobaran un robot. Hem vist també, i això és una mitja broma, feines que semblava que podien semblar més o menys impossibles de fer a distància, que resulta, per exemple, telecomandar un robot, no? Igual que hi ha els pilots de drons, doncs què passa si busquem aquestes feines blue collar, aquestes feines que tenim molt assumit, que han de ser de cara al públic, que resulta que es poden fer a distància també, i cap on ens porta això, no? I veieu aquest pobre gos que l'han posat a vigilar ovelles també fent servir el Zoom, no? Hem vist també, estan començant a emergir, aquesta empresa és una empresa de Madrid que està començant a operar, que es diu City Hub, que el que fa és oferir a les empreses espais de treball flexibles des de la pròpia oficina, seves, la seu central, espais a hotels que s'han acondicionat, espais a coworkings, espais, altres espais a la ciutat, tot molt facilitat, com si fos simplement com qui reserva un Airbnb, doncs des de l'empresa tu reserves un espai de treball allà on te necessitis. Això s'ha començat a operar i és interessant veure tot això. Tot el tema del treball en remot ha fet que alguns països hagin començat a oferir nous visats per remote work visas, no? La gent que pugui anar allà 6 mesos o un any a treballar des d'aquests llocs. Estònia, Barbados, Dubai, Geòrgia, Bermuda o Grècia l'any vinent han fet propostes. Les Canàries, amb la que vulgui el turisme, també està buscant atraure a molts nòmades digitals i teletreballadors perquè s'instal·lin a les illes. Ha estat una de les províncies, bueno, que més està treballant en aquest àmbit. I llavors tenim nous dubtes, com per exemple això, hem de geolocalitzar els salaris o no? Com fem l'onboarding, no? Com agafa la cultura un treballador que mai ha passat per l'empresa? Lligat molt amb el tema de l'aprenentatge que ens ha comentat abans l'Albert, podem ser una família digital nòmada? Podem, no? Perquè realment també hem vist que quan els nens han tornat a l'escola, el teletreball ha patit també conseqüències perquè era el que ens lligava realment al territori. I el tema nacional o transnacional, tenim moltes normatives i molta idea de que tot aquest teletreball o tal del treball és molt físic, molt presencial i molt nacional, i aquí comencem a tenir escenaris molt transnacionals que no sabem com gestionar. I finalment, si voleu acabar ja de veure totes les bogeries que estan passant, us recomano aquesta xerrada de Facebook Reality Labs, que és tota la plataforma Oculus de realitat virtual, on estan plantejant espais virtuals on fer reunions això amb avatars, i això és de fa pocs dies, com veieu, de fa 15 dies, i és, bueno, bastant interessant tot el que estan plantejant de poder treballar en un espai virtual amb un casco. No? Per tant, com veieu, doncs, tant el que ha passat com el que podem començar a intuir cap on anem ens dibuixa un escenari bastant difícil o bastant difícil de predir. No? El futur ja no és el que era. Està clar que estem en un escenari on hi ha moltes coses que tenim la narrativa, no? Ser infermer, ser perruquer, ser carter, doncs, bueno, per tota la vida això ja no és, això està clar. El que passa és que tenim unes normatives i una narrativa social molt, molt pròxima a això, i encara hi ha tot un espai de coses que encara no són, que estan naixent, que estem veient, que estan emergint, que normativament no estem preparats, narrativament tampoc ho tenim del tot ajustat, perquè no sabem, a vegades no tenim ni com definir-ho, i per tant estem en aquest punt intermig entre aquest antic paradigma laboral i aquest paradigma emergent on estic contractat, estic aprenent, m'estic recondicionant, estic aprenent, estic contractat, no? I on la vida laboral serà més llarga, el de jubilar-nos no ho tenim del tot clar, però sí que pot ser un decaïment de l'activitat laboral, però està clar que ho hem d'aprendre contínuament. Per tant, veiem que realment aquest paradigma és complicat. I en aquesta situació realment és honest, no? Està una mica perdut, està bé, i respondre, no? Tot i que hi ha molts títols, hem estudiat molt, crec que una resposta honesta en molts casos és no sé, no sabem. I està bé no saber, en aquest sentit. I com ens deia el Xavier Marcet, aquest cap de setmana a La Vanguardia, doncs el que hem de fer en aquest moment és gastar temps, invertir temps en preguntar-nos què ens hem de preguntar, no? Enfront tot això que està passant, si aquest llegat que tenim d'institucions i a més de pensar el treball o l'educació o la cultura
o en molts altres àmbits ens estan limitant en poder buscar aquests escenaris híbrids diferents on bueno, hi ha moltes maneres de treballar i de viure. I això, el futur no existeix, no està predeterminat. No? Aquí estem doncs, debatint quines opcions, els futurs, sempre s'ha de parlar en plural, i el que sí que existeixen són les decisions que prenguem a títol personal, organitzacional i a nivell social, que farà que aquest futur vagi en una direcció o vagi en una altra, no? Perquè realment no està definit. I com es deia al principi, doncs també, part d'això està estudiat, no tot, perquè hi ha coses que han passat ja després de escriure'l, però el llibre aquest de El trabajo no es lo que era, doncs intento explicar una mica tot aquest canvi. A veure si sóc capaç de deixar de compartir. I perdó pel petit problema tècnic. Bueno, el problema tècnic han d'existir, si no seria tot com impossible, no? El món perfecte no existeix. Moltes gràcies, Albert, perquè no crec que, com l'anteriors ponents, el que dones és una mica de que el món de la incertesa és més gran que el de les certeses, no? M'agrada això que dius, que el treball no és per tota la vida o la feina no és per tota la vida. Has deixat obert aquí aquest pensament. I tot el que anaves dient em recordava molt al moment tecnològic que hem hablat, no? Per exemple, de Second Life, no? Quan érem amb Oculus. No? Me'n recordo que va haver una demanda laboral en Second Life perquè no feia la feina que l'avatar s'havia compromès a fer en un seminari. Aquestes coses rares de dir-se com en el món digital no surten aquests problemes. Per no allargar, jo crec que ara li toca a Alfons Cornella, no? Que és conegut per tots. M'ha agradat perquè, si me reconeix, en el seu currículum que m'ha enviat ha deixat un interrogant que vull que em digui què significa. Consultor d'innovació des de fa més de 20 anys en empreses de sector molt diferents, també divulgador sobre la utilitat de la innovació a l'organització, 34 llibres escrits, ha fet un interrogant, no sé si algun està en pensament i no ha arribat a fer-ho o són altre tipus d'innovacions seves, i observador constant de les transformacions estimulades per les tecnologies. Alfons, tens el permís per dir tot el que han dit l'anterior ponent no serveix per res i la teva és la veritat. Si us plau. No, moltes gràcies. En absolut. M'ha semblat superinteressant. Crec que és una bona notícia que estiguem tots pensant en diferents direccions i que siguem capaços de compartir coneixements. No sé si esteu veient la meva pantalla. Sí. L'esteu veient sencera, no? Sí, correcte, d'acord. Molt bé. Doncs moltes gràcies. La veritat és que coincideixo amb moltes coses de les que heu dit, la majoria. Jo ja feia una advertència a la meva presentació, com que anirà bàsicament de què està passant en la tecnologia, haig d'advertir que no necessàriament estic d'acord amb algunes coses que diré. És a dir, perquè estic acostumat després dels anys que dic coses i la gent em diu, però quines barbaritats, però això... I sembla que jo estigui d'acord. I l'únic que intentaré fer és una fotografia del que crec que està passant, eh? És a dir, que adverteixo. Perquè, a més, algunes de les coses que diré té profuns problemes ètics i que encara no estan desvetllats. Per tant, aviso. Intentaré en els propers minuts fer una fotografia d'alguna de les coses que venen. Ho faré a partir de l'experiència de més de 20 anys treballant en innovació i especialment en un moment actual en el que crec que és molt, molt important mirar a mig i llarg plaç. Anant una mica en contra del model econòmic actual en el que anem super a curt plaç, crec que no tenim més remei que mirar a mig i llarg plaç. I també doncs, dic que bueno, jo em dedico professionalment a la innovació i, de fet, un dels meus objectius és construir millors eines per poder innovar, perquè crec que s'està convertint en una necessitat. Jo sí que és de sintetitzar quin és el context en el que estem. Per mi, la paraula fonamental és complexitat. I aquesta paraula ja no és una paraula qualsevol. Crec que realment és molt estructural. I crec que el que ens està passant, si hagués de simplificar una sola cosa, és que el món se'ns ha fet complex i no tenim les eines per tractar-lo. I quan dic les eines, vull dir les eines. És a dir, en aquests moments, gent que sigui capaç d'aplicar models de gestió de xarxes complexes n'hi ha molt pocs,
I si es fan en alguns casos concrets, per exemple, en el món de l'energia elèctrica, doncs és molt incipient, però és que no ho tenim ni en sistemes socials, ni en la política, ni en l'educació, ni en la sanitat. És a dir, que per mi la síntesi és una cosa que ha dit l'Albert quan d'alguna forma em citava, dient que és un tema de pensament en sistemes, és sistèmic. Per tant, és claríssim. De fet, és claríssim quan ho veus a nivell industrial. O sigui, a vegades no som conscients de la complexitat que ens acompanya. És a dir, quasi tot el que tenim sobre la taula, que tenim al nostre voltant, resulta de processos industrials extraordinàriament complexos. És a dir, que no complicats, complexos. És a dir, que incorporen molts elements amb unes interrelacions molt sofisticades i que moltes vegades la relació causa-efecte ha desaparegut. Això és molt important remarcar-ho. És a dir, especialment els que som més grans, no?, d'aquesta sessió, els que esteu online i presencialment, tenim al cap aquesta idea de la causa i l'efecte. És a dir, que una cosa porta un cert efecte i això s'ha evaporat. És a dir, moltes coses passen i no sabem molt bé per què passen. I passen perquè la complexitat porta a que, diguem, d'un origen podrà haver moltes possibles bifurcacions i aquestes bifurcacions saps on et porten. És a dir, que el món s'assembla més a un taulell d'escacs on el nombre de jugades és infinit que a un sistema digital 0-1. Per tant, aquesta realitat és així. I després, aquesta complexitat, si també hagués de sintetitzar al principi què és el que passa, ens porta un fenomen que és el de la supereficiència. És a dir, que com que el món és més complex, les empreses que aporten solucions a aquesta complexitat tenen un avantatge extraordinari respecte a la resta. I això porta a una cosa que s'ha comentat des del principi quan la Marta ha intervingut, que és a la idea dels monopolis. I uns monopolis que no són només Google i Facebook, és que n'hi ha molts. I hi ha molts sectors que estan en mans d'empreses supereficients que expulsen la resta. Això que veieu aquí és ASML. ASML, jo crec que molts de vosaltres no sabeu ni què és. Bé, la indústria electrònica sofisticada del món, és a dir, els xips que estan dintre de tots aquests mecanismes, són fabricats amb maquinàries que fabrica ASML, que és una empresa holandesa. El 60% del mercat està en les seves mans i només hi ha dos competidors, que són un japonès i un xinès. És a dir, que en aquests moments una cosa tan essencial com tot el que hem parlat, dels problemes digitals, del problema de la privacitat, etcètera, etcètera, al final resulta que hi ha una empresa que és l'única que és capaç de fer una maquinària per fer aquests xips ultrasofisticats. I, a més, és holandesa, és a dir, que no és ni americana. Què vull dir? Doncs que realment aquest entorn de complexitats ens porta aquesta fantàstica imatge que realment hem perdut el nord i que no sabem molt bé cap on anar. I no és conseqüència de que no estiguem posant suficient esforç i suficient regulació i suficient intervenció dels estats. No, és que simplement el món és molt més complex del que era i és molt més difícil posar les eines i les solucions. Però aquest és el principi, val? Que per mi la frase és complexitat. I fins que no comencem a incloure en tots els nostres discursos la idea de la complexitat i tinguem molts llicenciats en gestió de sistemes complexes a les nostres universitats, la meva impressió és que anirem perduts. És a dir, que l'horitzó en els propers 20-30 anys serà molt caòtic si no incorporem cada vegada més persones amb capacitats per gestionar la complexitat. Va. Què és el que ve? Us vull donar 4 o 5 pinzellades en què he hagut d'escollir, perquè efectivament podria estar hores, sincerament, parlant d'això, però quines són les coses que venen que ens afectaran? Primer, claríssimament, la idea de la màquina intel·ligent. Això estic d'acord amb el que ha dit l'Albert, que els robots potser no els veiem al carrer, doncs que no cal, perquè no estan al carrer, o sigui, estan amagats a altres llocs. És a dir, això que estem fent ara, o sigui, sense uns quants robots que són capaços de vehicular les nostres connexions, o sigui, no hi ha gent aquí fent la commutació dels nostres paquets. És a dir, són màquines els que ho estan fent i, per tant, amb una interpretació. Però el que ve és encara superior. Per exemple, que avui en dia tinguem exemples com aquest en què coses que generacions i generacions d'arqueòlegs
han intentat desxifrar d'algunes tabletes antigues egípcies o fins i tot algun llenguatge, diguem, molt críptic, no? Que no poden ser desxifrats més que a través d'eines d'intel·ligència artificial, és un exemple del que ve. O sigui, ve màquines que són capaces de buscar patrons en situacions complexes i on l'humà no pot arribar. Si voleu veure un exemple més curiós, que és d'una empresa americana, es diu Second Spectrum, que s'aplica als esports i que el que fa és determinar quina és el jugador en una jugada, en aquest cas de bàsquet, que seria el més interessant per llançar la pilota. O sigui, el que veieu aquí, els números són el percentatge de probabilitat d'encert i això està basat no només en la persona en concret, és a dir, les capacitats del jugador, sinó la posició que ocupa i la posició que ocupa el que llença i tota l'experiència acumulada de milers de partits de la NBA. En aquests moments això no és en temps... O sigui, això no és que l'entrenador estigui dient amb uns petits speakers, no?, als jugadors a qui li ha de llançar. Això és per una anàlisi a posteriori, però quan ja no estem que això es converteixi en temps real. O sigui, que això es converteixi en que, diguem, el joc s'extremi en tal eficiència, el que deia abans de la supereficiència, com perquè... que realment ja no sigui... que es decideixi quina és la següent jugada des d'un punt de vista purament matemàtic. Fa unes setmanes, alguns sabeu, i si no ho vau poder veure, us ho recomano, The Guardian va publicar un article escrit per GPT-3. Bé, GPT-3 és un nou llenguatge de programació en intel·ligència artificial que realment fa coses sorprenents, sobretot amb habilitats humanes com les de l'escriptura. Aquest article era pràcticament impossible determinar que estava escrit per un robot. De fet, el The Guardian el va escriure tal com va sortir i veies que era un robot perquè tenia dos petits errors. Dos petits errors que ni eren gramaticals. Era realment una cosa molt semàntica, molt, molt concreta. No? Però el que estic dient és que aquests nous llenguatges, és a dir, representen un salt enorme respecte al que podien fer fa pocs anys. No? I no el mostro per dir que aquest és el final, sinó que al final el futur és un futur complex i exponencial. O sigui, és un futur en el qual aquestes tecnologies que es barregen les unes a les altres permeten fer coses extraordinàries. Algunes d'aquestes coses potser no són necessàries, és a dir, la possibilitat que tinguis un avatar a qui dirigir-te a una empresa, o sigui, en comptes de dirigir-te a una persona, doncs que dirigi un avatar que, com veieu, cada vegada s'assembla més a un humà, és a dir, dius, bueno, doncs potser això no ho necessito, però et comences a fer preguntes en el moment que veus que algunes de les aplicacions d'aquestes tecnologies tenen molt sentit. Per exemple, l'Albert també ha dit, no?, que un dels grans canvis és en l'edat de la població. Jo no vull extendre-me aquí, però el que fa més por dels propers 30-40 anys no és la tecnologia, sinó les corbes demogràfiques, i fa més por veure que el 50% dels nens que avui estan a primària, és una anàlisi que s'ha fet, el 50% dels nens que avui estan a primària arribaran a 100 anys. I no tenim una economia preparada per una part important de la població de més de 80 anys. Us estic dient que poden arribar a 100. Bé, la realitat és que la incidència de la demència en aquests moments ja és molt important a tot el món i estan de buscar solucions. Doncs resulta que algú ha aplicat tot això que us deia dels avatars a construir un avatar digital dels familiars d'una persona gran amb demència, de tal manera que pugui acudir al seu avatar en qualsevol moment i a l'avatar li respon com li respondria el seu familiar. És a dir, de nou, jo no estic dient que estic d'acord o no d'acord amb això, però són coses que estan passant i que un es pregunta si aquesta tecnologia que en un costat ens fa tanta por, és a dir, que jo em dirigeixi un avatar en comptes d'una persona, doncs en una determinada situació com és aquesta, en què els familiars no estan accessibles al 100% del temps, resulta que el seu avatar digital sí que està accessible al 100% del temps. Per tant, acostumem-nos a un creixement enorme dels problemes ètics i morals de la nostra relació amb màquines intel·ligents. No és el cas dels robots que miren les lleixes del supermercat, que a més és veritat, aquest de l'Albert que Walmart ha tirat enrere, sinó que tenim molts robots en la nostra vida diària
L'energia elèctrica ens arriba gràcies a sistemes molt sofisticats, a internet, l'aigua mateix, és a dir, etc. Quina és la part interessant d'això des del meu punt de vista? Que el que estem començant a entendre és que hi ha una part del futur que fa molta por, que és el de l'automatització, és a dir, la substitució d'homes, de persones per humans. Jo crec que això tenim raó de preocupar-nos, però hi ha un altre àmbit que és, jo diria, indefallible, i que és que no pot no passar, que és l'augmentació dels humans amb aquestes màquines intel·ligents. I poso un exemple supersenzill, que és el de la traducció. O sigui, bueno, jo crec que ens hem acostumat tots a utilitzar una traducció via Google quan hem de fer una cosa ràpida. O sigui, realment és un instrument sensacional. Estem a molt pocs anys, i crec que és una de les coses de les que no es parla i que tindrà un impacte extraordinari en les nostres vides en els propers 10 anys, l'aparició d'eines de traducció automàtica. És a dir, que diguem, tal com estic parlant jo ara, en molt poc temps una persona ho podrà sentir a qualsevol lloc del món en la seva llengua. És a dir, que apareixen tecnologies que són extraordinàries, com aquesta, però resulta que potser la combinació amb un humà és necessària. O sigui, això que veieu aquí es diu chip transcription, és un sistema de traducció automàtica, però que acaba de ser, diguem, modificada o matisada per un humà. És a dir, una part de la feina, potser la més rutinària, la fa una màquina, la part més de qualitat i la part més humana, la que un humà ha de, diguem, rebre, ho fa una màquina. Aleshores, aquesta... És a dir, aquesta barreja de màquines intel·ligents i humans que veuen la seva capacitat augmentada, des del meu punt de vista, és una de les coses que serà molt difícil evitar. En alguns casos, això és la diferència entre, literalment, la vida o la mort. Per exemple, en el sector mèdic, no, tota l'utilització d'algoritmes que puguin ajudar a determinar de diagnòstics, per exemple, en el cas del càncer, aquest és un cas que no és del càncer, que és un cas de la Índia molt recent, en el que s'està aplicant per intentar donar una resposta a la tuberculosi que ha crescut extraordinàriament a la Índia amb tot el risc que té això per la resta del món, eh? Malaltia que s'està convertint en difícil i amb antibiòtics que ja no poden prevenir o curar la malaltia. És a dir, clar, quan veus això, és metges combinats amb un algoritme per determinar per poder tractar una malaltia. A Barcelona mateix, el BCC està treballant en coses d'aquestes. Per exemple, hi ha una empresa que es diu FrontWave que treballa específicament en un tema de diagnòstic de càncer de mama a partir de l'anàlisi d'imatges i de patrons. Aquesta idea, per tant, de humans multiplicats per màquines, la paraula augmentació, que no l'utilitzem gaire, és crítica. Sí, la primera paraula que he utilitzat és complexitat, la segona és augmentació. És una paraula que té unes grans possibilitats, òbviament, com sempre, si la sabem utilitzar. Per exemple, en temes de recursos humans, hi ha una cosa que fa anys que es persegueix i que sembla que comença a tenir un cert impacte, que és la localització de talent per una feina específica. Totalment d'acord, Albert, en aquesta línia de que diguem, la majoria de població tindrà no diverses feines, sinó diverses activitats o diverses tasques. Clar, la idea de que tu tinguis un núvol de professionals a nivell global amb capacitats molt diferencials i que un algoritme permeti determinar qui és la persona o l'individu més adequat per una determinada feina, ja borro la paraula feina, per una determinada tasca, és a dir, per una determinada cosa, qui és el millor del món, això mai ho hem tingut al nostre abast i comença a ser possible. O sigui, imagineu-vos una mena de super LinkedIn en el qual la gent no diu el que vol, no diu que és enginyer aeronàutic sense ser-ho, sinó que el que diu està contrastat d'alguna forma i a més està molt més esmicolat en termes de capacitats que no en part en termes del que dius i les experiències prèvies que has tingut. És a dir, que s'obre un entorn, diguem, enorme. Si voleu espantar-vos encara més, el John Hagel, que és un dels grans visionaris de la tecnologia, fa uns dies parlava d'aquesta recerca que s'havia fet d'un sistema d'intel·ligència artificial que podia predir les notes que podia tenir un cirurgià en un examen a la Facultat de Medicina
a partir de la imatge del seu cervell. És a dir, que l'estructura del cervell determina com respondràs, quin és l'èxit que tindràs en l'examen. Molt important, perquè deia, no estic segur que això vulgui dir que el metge sigui millor o pitjor. No estava dient això. Estava dient que gràcies a l'anàlisi de milers i milers de fotografies, d'escàners de cervell, es podria arribar a trobar un patró de quines són les característiques d'aquest cervell que fan que una persona respongui millor a aquell examen. I en termes d'augmentació vull comentar una altra cosa també molt interessant, que és tot el que es diu disseny generatiu, que està fent molt d'impacte, que consisteix en màquines que són capaces d'aplicar el que tenen, que és temps il·limitat, perquè estan treballant en paral·lel, i capacitat de càlcul, jo diria ja il·limitat, amb accés al núvol, per dissenyar un darrere l'altre dissenys que no necessàriament són bons, però que generació darrere generació va millorant fins que arriba un punt en què realment funciona. No? Sí, per exemple, per agafar un cas, si tu agafes un avió i agafes el seu disseny estructural, avui en dia tenim softwares que el que fan és millorar des del punt de vista estructural i de cost una part d'un avió simplement per aquesta generació rere generació que fa automàticament un algoritme fins que arriba un punt en el qual es determina, diguem, que respon a les condicions mecàniques estructurals i de cost. El que veieu a l'esquerra és un sistema dissenyat per un humà, el que veieu a l'altre costat és un sistema dissenyat per una màquina. I el sistema dissenyat per una màquina pesa menys i, per tant, posat en milers i milers d'avions volant, doncs representa una reducció important del diòxid de carboni. Això ens sembla molt llunyà, però no ho és. Si el disseny generatiu ha aparegut del no-res, hi ha moltes empreses al món que ja estan utilitzant algoritmes que dissenyen amb l'objectiu de que vagin, diguem, aprenent quin és el disseny millor que respon a les condicions que se li posa, i després apareix l'humà per donar, diguem, l'últim toc. Jo crec que tot això, aquesta segona part d'augmentació, queda perfectament descrita amb aquesta imatge, que és un cirurgià d'alta precisió, està operant una retina d'un humà augmentat per un robot. O sigui, el que pot fer la mà, diguem, un cirurgià entrenat pot arribar a fer moviments quasi de centèsimes de mil·límetre, però el que pot fer el robot, podeu imaginar que arriba als nanòmetres o fins i tot subnanomètric. És a dir, que el futur, des del punt de vista del que les màquines podran permetre fer, independentment de que ens agradi o no, o sigui, no estic dient això, però el futur és un futur de humans augmentats per màquines. El següent estadi és, i aleshores, quan lluny estem de que aquestes màquines fagin coses més enllà dels humans, no? O sigui, que superin els humans. Bé, no ho sé, jo crec que és un debat. O sigui, si aquesta conversa la repetim d'aquí 5 anys o d'aquí 10, a veure si tenim salut i ho podem fer, jo estic convençut que del que parlarem és del debat humans-màquines, o sigui, convençudíssim. O sigui, penso que ara ens ha preocupat doncs, la modificació del treball com a conseqüència de la pandèmia, però el següent que ve és el problema realment de què fem. Per exemple, què passa quan una empresa, amb tot el que he ensenyat fins ara, es replanteja si necessita un director creatiu? És a dir, és que potser resulta que tu li poses a la màquina tota la informació que tens d'un determinat sector, d'una determinada, de la moda d'un determinat moment, dels milions de converses que la gent té a les xarxes socials, de nou, molt d'acord amb el que ha dit la Marta al principi, però o sigui, que no m'agrada que hi hagi aquesta diguem, detecció i aquesta observació, però la realitat és que es fa, clar, a quant lluny estàs de que un sistema pugui determinar què és el que li agradarà a la gent? És a dir, mira, si vas a una faldilla d'aquestes característiques, a la gent li agradarà. Estem a molt poca distància. De fet, fa uns mesos va sortir una primera experiència, feta a finals del 2018, la primera experiència que es va fer de fer un anunci totalment dissenyat per un sistema d'intel·ligència artificial. Va ser un anunci de Lexus. Curiosament, Mònica, el director d'aquest spot havia guanyat alguns premis importants o fins i tot el Festival de Cannes de Publicitat. El que es va fer és es va posar dintre de la màquina 15 anys d'espots
presentats al Festival de Cannes, no? I la màquina aleshores va determinar patrons de com havia de ser un anunci d'automòbils. I va fer l'script. O sigui, el director sempre deia, jo pensava que la màquina m'ajudaria, m'augmentaria, però en realitat va fer l'script. I és molt interessant veure això. Perquè veieu aquesta, cap on anem, cap a la superació dels humans, no? Bueno, als Estats Units hi ha alguns litigis ja per poder permetre que una software d'intel·ligència artificial sigui reconegut com l'autor d'una patent. Això és molt innovador, perquè la patent ni tan sols és d'una empresa, sinó que normalment la patent és o no, sempre, la patent és d'una persona. O sigui, no patenta una empresa, patenta una persona de l'empresa. Bueno, imagineu-vos què passarà, com hi ha en aquests primers litigis, en què es demana que es reconegui que l'inventor ha sigut un sistema d'intel·ligència artificial. Per què és un inventor la màquina que s'ha posat realment a pensar? No, s'ha pensat a generar una generació darrere l'altra de l'algoritme, del codi, fins que funciona. Això és molt important entendre-ho. És a dir, la màquina que té és temps il·limitat, perquè si poses una màquina al costat de l'altra, el que fas és posar milions d'hores de treball en cada segon de la nostra història. I aleshores, per tant, la història de les màquines és una història diferent de la nostra. És una història en la qual es poden aconseguir coses que no podem ni imaginar i en aquest cas concret, generació rere generació, sense saber com ho fan ni elles mateixes, arriben a un codi que funciona. De fet, també fa alguns anys més va haver un primer nota d'atenció quan es va descobrir una llei física, de fet, una llei coneguda, és una història dels lagrangians i de les lleis de conservació, que ja se sap des del segle XIX, però resulta que una màquina, al ficar-li tots els resultats de molts experiments, va arribar a la conclusió d'aquella llei de conservació. És a dir, que m'enteneu que coses, no? Jo no sé, els que sou més matemàtics de la sala, o sigui, una cosa absolutament impressionant que ha passat en els últims mesos és que un algoritme ha pogut, ha desenvolupat una forma de resoldre equacions en derivades parcials que són impossibles de resoldre amb les matemàtiques que tenim actualment. I això representa un canvi bestial. Aleshores, la conclusió a la que vaig. La conclusió a la que vaig és que ens hem de començar a habituar a dues paraules que determinaran totalment el nostre futur, que és la paraula rutina i la paraula excepció. Aleshores, el món és rutines i excepcions. I sento ser tan simplificador, però en la majoria de les nostres activitats, la dels humans, hi ha coses que segueixen un patró, una rutina, i hi ha coses que no. Si resulta que nosaltres organitzem l'educació, el treball, el que sigui, en termes de rutines, ho tenim molt malament. Perquè aquesta, diguem, aquesta història de les màquines en la que se sobreposa el temps posant capacitat de procés en paral·lel fa que avui ja sigui possible això. O sigui, Airbus ja ha aprovat aquest estiu que un Airbus funcioni absolutament sense pilots. De fet, la gent no ho sap, però la majoria de quan una nau d'aquestes més moderna vola d'un lloc a l'altre, la pràctica totalitat del vol és sistema. O sigui, els pilots estan gestionant sistema. Però la gent no sap que moltes vegades, fins i tot l'aterratge és automàtic i els pilots són els que demanen que els deixin aterrar. És a dir, per fer alguna cosa i per mantenir-los una mica actius. Bé, això, diguem, no té per què ser així en el futur. És a dir, estem molt a prop de que qualsevol rutina, qualsevol cosa que requereixi complir un programa establert, sigui fet per una màquina. I els humans, en canvi, el que ens queda és allò que és una excepció. És a dir, allò que no es pot fer a través d'una rutina. Per exemple, tenim un problema climàtic. Com resolem el problema climàtic? O sigui, jo estic convençut que poses algoritmes a treballar i hi ha gent al món que ho està fent i troba respostes als problemes climàtics. Però hi ha sempre aquest component de creativitat humana, aquest component, com per exemple, uns científics que se'ls ha acudit una forma termodinàmicament simple de crear glaçons a l'Àrtic per tornar a refredar l'Àrtic. No? És a dir, això, aquest resultat de la creativitat humana, avui per avui, subratllo, és molt difícil de substituir. Avui per avui és molt difícil que una màquina dissenyi una bateria que pugui córrer 1.000 quilòmetres, que és el sant graal
de l'automòbil elèctric. És a dir, quan aconseguim això, oblideu-se de l'automòbil de combustió, o sigui, però vaja, de la nit al dia. És a dir, és molt difícil que això passi. Com és molt difícil que una màquina generi o ideï un ordinador quàntic, no? Que és el sant graal dels propers anys d'això. Per què dic tot això? Perquè realment jo crec que al final tenim un repte brutal. I lamento, Albert Sangrà, que vagi cap al teu territori, que ja et podies imaginar que aniria. I estic totalment d'acord amb el que dius, que sempre que vam dient que l'educació és el problema d'on rau tot, no? No sé, però sí que estic d'acord amb una cosa, i és que crec que no hi ha un futur digne per la humanitat si no traiem partit de les capacitats dels humans. És a dir, quin és el futur de la humanitat en un entorn de màquines intel·ligents? Independentment que hi hagi grans corporacions que ho tinguin demanant, no em poso en això ara. Passarà perquè hi ha una lògica de supereficiència en un entorn complex que ens farà que passi. Entorn supercomplex, empreses supereficients, màquines intel·ligents per resoldre problemes complexos. Aleshores, quina és l'opció de l'humà? L'opció de l'humà és ser humans. I bàsicament això vol dir que traiem el màxim partit d'una capacitat del cervell humà, que és la curiositat. És a dir, per mi, la paraula que salvarà la humanitat és la curiositat. I la curiositat per sobreviure. O sigui, una cosa que té l'espècie humana és aquesta capacitat de sobreviure. Si hem passat tot el que hem passat al llarg de la història és perquè és que al final volem sobreviure. I la curiositat és una eina crítica per sobreviure. Per tant, jo penso, i per això vaig escriure aquest petit llibret, que és que realment necessitem una educació diferent en un món de màquines. O sigui, ja no és una educació diferent perquè hem tingut una Covid o perquè és possible l'educació remota. No, és que el problema és que o eduquem els humans d'una altra forma o, diguem, els humans no serem competitius en un entorn de supereficiència, de complexitat i amb màquines, diguem, intel·ligents. Torno al principi, compte que jo no estic dient que estic d'acord amb això, o sigui, no estic dient visca les màquines, no. Estic dient que això és un context molt important que ens afectarà. Per mi, quin és el gran repte? I torno una mica també a les paraules de l'Albert. El gran repte, diguem, que tenim és que els humans tornin a tenir el plaer d'aprendre. Fixeu-vos, sembla com bla, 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 però per mi és un element crític. També s'aplica el que diu l'Albert Canyagiral. És a dir, és importantíssim que la gent a la feina descobreixi o redescobreixi el plaer d'aprendre. Perquè és el que, diguem, és el que caracteritza el cervell humà. Si no som capaços de fer això, o sigui, si muntem un sistema de treball, un sistema social, un sistema educatiu, que sigui anar fent sense treure partit de la curiositat del cervell humà i del plaer d'aprendre, doncs el que trobarem és una societat encara més distanciada, més polaritzada, entre els que tenen curiositat i aprenen i els que simplement segueixen rutines que no tindran lloc en un món de màquines. La conclusió la posaríem amb un parell d'imatges. Una és, jo crec que és fantàstic que el cervell humà faci això. O sigui, quan van sortir, no, de tot el tema de la Covid, fixeu-vos que la creativitat va ser enorme. Jo em vaig posar a fabricar mascaretes perquè tinc tres impressores 3D a casa i vaig començar a fer, i alguns hospitals de Barcelona van utilitzar les nostres màscares. O sigui, em vaig posar el primer dia a fabricar màscares. Però, clar, no se'm va acudir fabricar una màscara per semblar el Darth Vader. No? És a dir, jo trobo sensacional. Això és el cervell humà. És a dir, i què t'haig de dir, Mònica, no? que clar, tu saps moltíssim més que això, però per mi és extraordinari, no? I la injecció d'energia que representa pel cervell humà ser capaç de fer això. Primera cosa. Segona cosa és que aquí estem parlant molt de la intel·ligència artificial, com si fos aquí una cosa perfecta, i és una, en moltes coses, una bírria. Aquesta és una imatge fantàstica, no? del Tom Gold de l'Economist, que descriu bastant la realitat. És a dir, el que hi ha darrere avui en dia és bastant peregrí, però no dubto que en pocs anys això passarà. I sobretot per la influència de la Xina, que algú m'ha demanat que digués alguna cosa de la Xina i que potser el diré més durant el debat. Però efectivament, o sigui, la lluita a nivell internacional per fer desaparèixer la part dreta d'aquest esquema, és a dir, que realment no sigui un conjunt de pedaços, sinó que sigui un sistema en si mateix, és claríssim. Per tant, quin és el futur? Un futur de la curiositat dels humans
multiplicada per la capacitat de les màquines. I com que he dit que hi ha tota una sèrie de problemes ètics, l'última imatge que vull compartir és aquesta d'aquí, i és que compte, que a mi m'ha preocupat molt quan ha parlat la Marta al principi i que estic molt d'acord amb ella, amb el que ha dit, excepte en una cosa, que no sé qui és l'enemic. És a dir, que quan es parla de l'enemic, jo em sembla que és extraordinàriament simplista. És a dir, perquè a vegades posem en el sac de l'enemic, per exemple, tota la gent que està desenvolupant aquesta tecnologia. Aquí teniu un exemple, o sigui, aquí hi ha una col·laboració, algú ha engegat el micro i hi ha un ressò. Bé, aquí hi ha un col·lectiu de matemàtics que va demanar a tots els seus col·legues que no participessin de la policia en el desenvolupament. Hi ha algú que té el micro obert? Sisplau, si el podeu tancar. Doncs, com deia, una crida a fer un boicot, no? a col·laborar amb l'actitud més de control de les, per part de les policies, especialment als Estats Units. És a dir, que qui és l'enemic? Com que no és tan senzill, no és tan senzill. Que hi ha gent que se n'aprofita, sí, però que hi ha gent que està treballant perquè això no passi, també. I que, de nou, la síntesi és que la situació és molt més complexa. No podem tractar aquesta situació des dels elements que ja tenim, i el gran repte és com som capaços de multiplicar les disciplines, de combinar-les i de crear, diguem, nous entorns basats en l'evidència i no en l'opinió, per poder resoldre un món creixentment complex. Molt bé, fins aquí és el que us volia compartir amb vosaltres. Moltes gràcies, Alfons. Com sempre, és obrir el cap, no?, i destrossar les neurones i per entendre tot el que ve. Com tenim poquet temps, m'agradaria fer una pregunta global, no?, que intente sintetitzar moltes coses de les que s'han dit o s'han dit en el xat. La idea és fer aquesta pregunta general per a que salgueu de vostres contextos, no? És a dir, hi ha moltes coses que, com havia expuesto, que han canviado, no? La gente que, por ejemplo, tenía una butaca reservada en el liceo ya no puede ir, ¿no? O no sabe si ir a un macroevento. También nos encontramos contextos como puede ser el amor, ¿no? Y eso puede ser en todos vuestros ámbitos. Es decir, hablamos de que hay gente que se enamoraba en el trabajo, se conocían en la fotocopiadora, ¿no? O a través de utilizar el Messenger o el Second Life también se enamoran, ¿no? O a través de educarse o en un espacio como puede ser cultural, ¿no? Y eso ha cambiado, ha desaparecido. Entonces, una de las preguntas sería si esa forma de amar, ¿no?, ha cambiado, se transforma en vuestros contextos, ¿no? De ciberseguridad, tecnología, cultural. Y eso viene a una cosa que creo que todos habéis puesto de una forma más directa o indirecta, que es el contexto, ¿no? Y eso me acuerda el modelo del campanar. Quiere decir, según sea más alto mi campanar en mi pueblo, mi mundo es más grande. Es decir, cuanto más alto y mi vista llegue más lejos, por ahí se acaba. Porque hablamos contextos que a lo mejor el principio de Pareto no se cumple, ¿no? Es decir, lo que produce, lo que ve un 80% lo hace un 20%, ¿no? Esto no es total, o sí es total. Es decir, había preguntas que decían sobre educación, si los niños bebés, ¿no?, o 2 o 3 años, también la educación ha de ser virtual, donde hay poblaciones donde no han conocido otra cosa que la virtualidad, o sería ese contexto, ¿no?, en el que estamos moviendo, que nos vuelve simplistas, ¿no? Es decir, ¿qué es lo más próximo a nosotros para entender nuestra realidad? Y olvidamos que hay otras, y como no las vemos, no existen. Y lo que son sustanciales a la vida, como decir, lo que hablamos, enamorarnos, el contacto con las personas, el conocernos, si este momento post-COVID en cada una de vuestras áreas nos afecta, ¿no?, o sigue todo igual. Como hablaba al principio Marta, efectivamente tenemos muchos problemas con las tecnologías actuales, pero hay muchas tecnologías que han desaparecido, ¿no?, y no sabemos dónde están nuestros datos. Ya podemos hablar de Lycos, Messenger, Nokias, y no sabemos qué sucederá. Por lo tanto, es intentar salir de vuestros contextos, ¿no?, y eso que estamos hablando de cosas tan simples como puede ser el amor, cosas tan simples como puede ser cambiar y ponernos
que eso en otro sitio no ha existido, no existirá nunca, ¿no? Hablaban de las vacunas, ¿no? Si las vacunas llegarán todas al mismo tiempo, ya se habían dicho, por ejemplo, que en Latinoamérica ya no había tiempo para utilizar la de Pfizer, ¿no? Porque no había forma humana de utilizarla. ¿En qué contexto nos movemos y qué pensáis? Es un poco una generalidad porque todo lo que se ha ido hablando en el chat empiezan a preguntarse de un rum-rum que es lo que nosotros estamos viviendo y lo que nosotros estamos viendo. Y creemos que no es la totalidad, o sí es la totalidad. Marta, si quieres comenzar o... Igual, voy a hacer una pregunta entre vosotros o cosas que habéis visto que no estéis de acuerdo, como ha dicho Alfons. Bueno, a mí siento decir que me va a costar rebatir o estar de acuerdo con las intervenciones anteriores porque mi catalán es básicamente inexistente, pero tal y como yo estoy viviendo este momento, es como tengo la sensación de que las grandes paradojas que ya se daban antes del COVID ahora se han vuelto excepcionalmente visibles, ¿no? Por ejemplo, esta idea de que las ciudades, antes decías que hay que salir del contexto y relacionarse con gente que no está de acuerdo con nosotros y todo eso, pero esto es la paradoja, ¿no? Que venimos a vivir a una gran ciudad como Madrid o como Barcelona, que tienen grandes desventajas, ¿no? Como por ejemplo que tienes que vivir en un sitio mucho más pequeño porque el suelo es mucho más caro, pasas mucho tiempo en el tránsito, bueno, pues las desventajas típicas de una gran urbe, ¿no? Y lo hacemos porque son lugares donde te pasan cosas, ¿no? Donde precisamente son lugares donde te expones a personas que no están en tu círculo, que no están de acuerdo contigo, que no forman parte de tu entorno, que están fuera de tu ecosistema natural, ¿no? Y sin embargo, es en las grandes ciudades donde más utilizamos estos medios técnicos para relacionarnos, ¿no? Que precisamente hacen todo lo contrario, que es que te convierten en una especie de isla dentro de tu propio vecindario. Antes teníamos, pues yo qué sé, acceso a la... O sea, yo crecí en un vecindario donde todos los vecinos tenían hijos y todos los hijos éramos amigos, íbamos juntos al colegio, etcétera, etcétera. Íbamos todos al mismo ambulatorio, ¿no? Si no nos encontrábamos en el mercado, nos encontrábamos en el cole o en las fiestas de cumpleaños, etcétera. Y ahora vivimos segregados incluso dentro de nuestras propias casas, ¿no? Porque yo llevo 3 años viviendo en el mismo edificio y, sin embargo... no he conseguido conocer al 60% de mis vecinos porque unos son propietarios y otros no, con lo cual ya están segregados por los que se reúnen y los que no se reúnen para tomar decisiones acerca de la escalera y cosas así, ¿no? Incluso unos usan unos servicios y otros no tienen acceso porque solamente son inquilinos de alquiler. Y luego ya están los pisos vacíos que eran el Airbnb, ¿no? Que es como casi la jerarquía más baja del vecindario. Y luego hay gente que lleva a sus colegios, que lleva a sus hijos a un colegio católico y otros los llevan a un colegio como alternativo, ¿no? Donde aprenden a jugar algo, yo qué sé qué aprenden. Antes íbamos todos al colegio público que nos tocaba por puntos, ¿no? A ser posible el que había ido nuestro hermano porque nos daban 2 puntos más. Como que la segregación se está dando y estas tecnologías lo que han hecho ha sido profundizar en esa segregación, ¿no? Haciéndonos partícipes de comunidades digitales que están asociados a determinados aspectos relevantes de nuestro carácter o de nuestra cultura, ¿no? Como la música que nos gusta, como los libros que leemos, la ropa que vestimos, los candidatos políticos que nos interesan, etc. Y entonces, para mí esa es una gran paradoja, ¿no? Venir a pagar un alquiler muy alto a la ciudad para luego acabar haciendo esto que podías hacer desde cualquier sitio y que es exactamente lo opuesto, ¿no? De lo que te atrae a la ciudad. Entonces, lo que estoy viviendo es que incluso en este momento en el que se ha salido al balcón a cantar, yo qué sé, pues canciones para sentirte parte de algo, ¿no? Que estás experimentando un momento crítico y bastante duro con el resto de los vecinos, enseguida esto se ha convertido en una experiencia mediática, ¿no? Pues viene la televisión a filmar a la gente en los balcones y se ponen vídeos en Instagram, etcétera. Es como que nuestra manera de socializarnos se ha mediatizado tanto que parece que ya no entendemos
el valor intrínseco de hablar con un vecino, ¿no? Y sin embargo, esta pandemia debería haber profundizado en esa necesidad, ¿no? Porque efectivamente tu verdadera comunidad no son los que escuchan el mismo disco que tú todo el rato, sino que son los que se quedan sin luz contigo, los que se comen un huracán contigo, pierden, yo qué sé, el servicio de basuras contigo, ¿no? Esa es tu verdadera comunidad. Y entonces, a mí me parece que estamos en un momento crítico en el que tenemos que decidir invertir en la clase de tecnologías que nos ayudan a profundizar en esas relaciones, ¿no? Las relaciones entre las personas que están a nuestro alrededor. Que aunque la persona que se queda sin luz contigo vote a un partido político que a ti te parece repugnante, pues, claro, vivimos en un estado de isla en el que votar a un partido político que no te gusta te parece repugnante, ¿no? O sea, este estado de polarización en el que no conocemos a nadie que no vote lo mismo que nosotros, porque como nos parece repugnante, pues no tenemos esa clase de relaciones, incluso el Congreso de los Diputados en un espectáculo de no política, ¿no? En el sentido de que la política siempre ha sido buscar un consenso y ahora parece que si buscas un consenso con un partido que no es el tuyo, estás traicionando al votante o al votante barra espectador. Entonces, pues yo lo que he notado es que ese aislamiento se ha profundizado mucho, ha empezado a afectar a poblaciones a las que no afectaba ya, que son principalmente la gente más mayor y la gente más pequeña, ¿no? Los niños que no mediatizaban sus relaciones, ahora sí lo hacen, y la gente muy mayor que dependían de unos cuidados y de unas relaciones sociales físicas y materiales, pues ahora se han visto casi secuestrados, ¿no? Por esta nueva realidad, en los casos extremos, por supuesto, la gente que se ha muerto sola en los hospitales despidiéndose por Zoom de sus familiares. Entonces, pienso que es el momento de invertir mucho en tecnologías comunales, en el sentido de tecnologías que sean diseñadas, gestionadas y adaptadas por las propias comunidades, por la comunidad de vecinos, por el colegio, por la biblioteca, por las instituciones que antes formaban parte central de nuestra vida social y que ahora se encuentran sin saber qué hacer cuando para mí son los nodos más importantes de nuestra vida en comunidad. Gracias, Marta. No sé si queréis responder en orden, Albert. El micro, Albert. Bé, dic que la pregunta que fas és molt àmplia i, per tant, vull dir, es fa difícil, diguéssim, acotar què és el que es pot respondre, perquè podríem respondre a tot i soc conscient que no tenim tampoc gaire temps, no? I jo la veritat és que, primer de tot, voldria fer una cosa que no he fet al començament, que era agrair tant al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada com a la UOC, els Estudis d'Informació i Comunicació, doncs, que m'hagiu convidat a compartir amb aquests companys i companyes que en saben molt i que per tant, vull dir, és una gran oportunitat també per aprendre, no? I poder estar compartint això amb tots vosaltres. Això primer. I segona, dic que estic molt d'acord amb molts dels aspectes que han sortit en totes les intervencions i que, per tant, ara no les puc repetir totes, no? Però centrant-me una mica més en l'àmbit que m'ha tocat, diguéssim, d'alguna manera presentar i defensar, jo crec que hi ha algun aspecte que hem de tenir en compte quan tu parles dels contextos, dels diferents contextos, dels nostres contextos. Jo crec que hi ha una cosa que hem de tenir molt present i és que les realitats són ben diverses, encara que a vegades no ens ho sembli, i sempre parlem de manera molt generalitzada, com si allò que estem vivint nosaltres és exactament el que està vivint tothom. I ens ho pot semblar, però no és ben bé així, no? El que sí que és cert és que la nostra pròpia realitat s'ha expandit i d'aquesta manera podem donar valor a experiències que no són nostres, però que les sublimem en la distància i les entenem també com a nostres. Una mica és el que tu deies al campanar. És a dir, tu puges a dalt del campanar i la teva realitat és aquella que veus. En el moment que jo estic en un entorn
virtual, la meva realitat és tot el que pugui succeir en aquell entorn virtual. És tot, perquè m'és igual, o sigui, m'és igual que sigui el d'aquell club de fans d'un cantant que està a Nord-Amèrica o que està a Sud-Àfrica, tant me fa perquè jo em sento com si estigués amb ells i, per tant, l'experiència que viuen ells i que no visc jo, la sublimo perquè altres l'estan vivint i, per tant, jo l'estic d'alguna manera, l'estic compartint, no? Llavors, això el que ens permet és que fem créixer imaginaris més imaginaris i més diferents, i això fa que ens facin sentir, o sembla que ens fa sentir iguals. Però no som iguals, i hem d'entendre que no som iguals, i que tots no estem fent el mateix, i que tots no estem exactament en la mateixa situació, encara que la generalització d'aquests fets ens ho faci percebre d'aquesta manera. Però no és el mateix el que viu un nen en una escola a l'Eixample de Barcelona que el nen que viu en una escola en un barri de Soweto a Sud-àfrica, per exemple, en absolut. I poso aquests extrems perquè es vegi de manera evident. Però és que passa el mateix si ho faig amb dos barris de la ciutat de Barcelona o amb dos barris de la ciutat de Madrid. Passarà exactament igual, no? Amb això hi ha un aspecte que a mi sempre em preocupa molt, que és el de la paradoxa de la personalització, no? S'està parlant permanentment de personalització i de com nosaltres vivim i se'ns personalitza el que necessitem, però en realitat no tractem la diferència, sinó la uniformitat en molts àmbits. Si jo sempre he posat el mateix exemple, a mi se m'explica el que és la personalització amb l'exemple d'Amazon, de quan busco un llibre a Amazon i em diuen i aquests altres llibres els ha comprat la mateixa persona que ha comprat aquest. És que jo no vull ser igual que els altres, és que jo necessito el que necessito, el que vull jo, perquè jo o aquell o l'altre som diferents i, per tant, necessitem segurament respostes diferents, no? I, en canvi, aquesta sensació de que aquests contextos, diguéssim, més ampliats ens intenten uniformitzar. De fet, jo crec que aquest és un tema que ha passat de manera transversal per totes les intervencions, que a través de les màquines o d'altres activitats s'intenta uniformitzar, cosa que ja s'havia fet abans. Jo, per exemple, recordo un dels comentaris que ha fet la Marta al començament, quan parlava de la vigilància a Xina, no? Que vigilen les persones, els fan el carnet perquè així es facin el que vol el partit només. Això ja existia abans amb els comissaris polítics, no? I els seus efectes, i al final acaben anant a la presó. És a dir, també es limitava la llibertat. El que passa és que ara tenim altres mitjans per fer semblar que fem coses diferents, però en el fons estem fent les mateixes, no? En l'àmbit de l'educació en particular, estic d'acord amb el que s'ha dit i estic d'acord que ha de ser una de les respostes. És a dir, jo crec que no estàvem en desacord amb el fons quan deia al final això sobre l'educació. És que jo crec precisament que l'educació ha de ser una de les solucions i no precisament sempre el problema, que és el més fàcil. Escolta, això el problema és l'educació. El que em referia és que no. O sigui, hem d'aconseguir que l'educació sigui la solució a molts dels problemes que tenim. I estic perfectament d'acord, eh? Ha de ser una de les respostes perquè doni més comprensió, més anàlisi, més creativitat, més aquesta curiositat que deia, no? I m'ha agradat una pregunta o un comentari que s'ha fet mentre estàvem parlant, que deia que, clar, és que el problema eren els docents i, per tant, hauríem de canviar els docents. El problema no són els docents, el problema són els sistemes que forcen determinats resultats i que es mesuren en determinats indicadors. I els mestres i els docents es troben constrenyits a haver de treballar per assolir aquests indicadors i aquests resultats. Comencem per canviar l'expectativa de resultats i segurament tindrem escoles i tindrem sistemes educatius més basats en la curiositat, més basats en la creativitat i amb uns resultats més òptims que probablement ens permetran també viure de manera col·lectiva i comunitària, com deia ara la Marta, en millors condicions perquè sortirà de nosaltres mateixos i serem capaços de fer front també al tema de la tecnificació acrítica del nostre món. Ara, és cert que les màquines estan aquí i segur que les coses aniran en la línia que ens ha dit molt bé l'Alfons. Jo crec que no serà tan ràpid. Per això jo deia que la postpandèmia em sembla que arriba una mica més enllà. Crec que tan de pressa potser no serà, perquè estem cansats de veure molts informes. Això no és el que ha fet l'Alfons, que ho ha fet molt ben evidenciat i molt ben basat. Però estem cansats de veure molts informes com els de els Horizon, etcètera, diguéssim que sempre ens explica què és el que passarà d'aquí 2 o 3 anys i no passa mai, no? És a dir, hi ha 4 que ho fan, però després, diguéssim, allò no es generalitza, vamos, ni atràs, no? Vull dir que costa molt. Per què? Perquè, home, segur que identifiques possibles tendències, però després pel camí passen moltes coses i això és el que ens està succeint, no?
Jo crec que estic d'acord amb la idea aquesta del plaer d'aprendre, que ha dit l'Alfons. Jo ho lligo molt amb el que us he comentat de l'ofici d'estudiant. O sigui, de l'ofici entès com a vocació. És a dir, que sàpigues com estudiar perquè vols aprendre coses i, per tant, que t'ajudin a saber com fer-ho, perquè hem de desvetllar aquesta capacitat des de petits, en els infants, en els joves, de tal manera que no vagin a l'escola o no vagin a estudiar una cosa que els diran què és i ja està, ja hauran acabat, sinó que se'ls va ensenyar com han de pensar, de quina manera poden crear, de quina manera es poden situar en un espai on podran competir amb les màquines, perquè probablement les màquines no tindran aquestes característiques que ells sí poden fer créixer des de petits. I aquesta hauria de ser, aquests haurien de ser els nostres deures, no? Això és el que hauríem d'intentar aconseguir. No sé si contesto exactament el que tu em plantejaves, ho he intentat relacionar amb el tema que em tocava i una mica amb el que tu deies, a la vegada que fa algun comentari del que han dit els altres, que m'ha semblat tot molt interessant. És això, Albert, moltes gràcies. Mònica? Bueno, me paso al castellano por Marta porque le hago referencia a ella. Yo no sé si necesitamos tecnología para hablar con nuestros vecinos. O sea, es tan fácil como subir un piso, preguntar qué necesitas y verte cara a cara. Lo que sí que he vivido en primera línea es el miedo en el que estamos sometidos y en el que estar, como os decía, ¿no? En una sala de cine con alguien al lado que no conoces, que no es de tu grupo familiar, etcétera, etcétera, puede crear ese pánico y esa reticencia a disfrutar de algo que antes ni te dabas cuenta. Entonces sí que para mí hay un cambio. Muchos de estos futuros posibles que se han ido apuntando, hace años que los vemos. O sea, en cine se habla desde hace siglos, me acuerdo haber preparado un informe sobre lo que iba a ser una máquina basada en inteligencia artificial para conseguir éxitos de taquilla. Incluso hay un software que se le pagó Jix, que además está copiado de la industria de la música, que también analiza todos aquellos éxitos y determina un patrón, lo mismo para cine. Y hemos visto avances como el utilizar actores virtuales, películas 100% con personajes no reales. Pero hay otra cosa. Creo que sí, que estamos condicionados a vivir en este momento con esta situación, pero todo se autorregula y que se acabara siendo complementario, que por supuesto que debemos tener claros estos objetivos de futuro y legislar, regular, ayudar para que sean lo menos traumáticos o se consiga esa fluidez, ¿no?, que estabais comentando antes, pero que no perdamos de vista, y quizás suene un poco conservador, el contacto humano, la experiencia en directo. O sea, yo cuando explico cómo es el festival, siempre hablo de algo intangible, que es la atmósfera. O sea, nadie te da la experiencia de estar a las 2 de la mañana escuchando cantar en directo a Susan Sarandon, Rocky Horror Picture Show. Eso ningún Zoom te lo va a dar, yo os lo puedo decir. Por mucho que hagamos meet and greet, por mucho que hay cosas que las tienes que vivir en tu piel. Igual que decías antes, el enamorarte de alguien en la fotocopiadora. Obviamente, mucho mejor eso que salir corriendo con mascarilla para no poder acercarte. Y que, por desgracia, estamos en la situación en la que estamos. Pero que para mí es una transición de 2 años para llegar a un futuro en el que esto no debería frenarnos. En, al menos en todo lo que estamos hablando de creatividad, de interacción, de contacto humano. Y que, como dice Marta, ¿no?, de que obliguemos a las tecnologías o a un uso racional de esas tecnologías para nuestros propios intereses, no los intereses de otras personas. Y que no perdamos de vista aquello que nos hace ser animales sociales y tener este instinto gregario de tocarnos, de interactuar, de tener una complicidad y de enamorarte de la fotocopiadora si es necesario. Y si no, pues utilizas Tinder. Hay muchas formas de aislamiento y empezaron antes del COVID. Muchas gracias, Mónica. Albert, de liberar. Bueno, también un momento para con Marta. Decía, yo también soy con los, yo sí que he reforzado mis lazos con los vecinos estos días y así había una tecnología muy interesante que es tener una perrita. Porque realmente, por más, yo conocí a más gente del barrio pasando la perra que, y en el propio edificio que de otra manera, ¿no? Pero sí que es importante. En este sentido, creo que también, y un poco viendo todas las intervenciones, y algo que creo que no ha salido, pero que sí que está como flotando, es la necesidad también de desaprender, ¿no? Hablamos mucho de aprender cosas nuevas,
pero muchas veces es como una inercia, como la manera de hacer las cosas, cómo son las instituciones, las leyes, la narrativa que tenemos sobre ciertas cosas, y luego siempre ponemos en binario A contra B, ¿no? Por tanto, yo diría, hay un tema importante en todo esto, que es el desaprendizaje, y es una habilidad que no nos... y cuestionar el status quo de las cosas, ¿no? Hemos llegado aquí de una cierta manera, ¿no? Tú cuando naces, todo lo que está a tu alrededor te parece natural, normal, perfecto, porque es donde naces y en el contexto social y tecnológico en el que naces. A medida que evolucionamos, hasta los 30, 40 más o menos vamos adaptando, luego las cosas ya empiezan a parecernos bastante estúpidas e innecesarias, ¿no? Esto lo decía un humorista inglés, más o menos, hacía esta descripción. Pues estamos en esta fase. Y yo lo que diría es, en este cuestionamiento también, abrazar la complejidad y la diversidad que nos describía Alfons. Aceptar que van a convivir distintos modelos formativos, de enamorarnos, de relaciones laborales, de identidad, y que, entre comillas, todo está bien, o para ciertos grupos o para ciertas personas habrá la mejor manera de hacer esa cosa. Esa visión monolítica de que todos tenemos que hacer las cosas de la misma manera y todos los festivales tienen que ser iguales y todo el mundo tiene que educarse igual y todo el mundo tiene que trabajar de una sola manera, creo que está explotando de una manera bastante evidente. Y en vez de resistirnos, parece en muchos casos, pues yo diría cómo podemos disfrutar, ¿no? Y con esa curiosidad que nos hablaba Alfons también, ¿no? De esa curiosidad, ¿qué pasa si, ¿no? La pregunta está, ¿what if, ¿no? ¿Qué pasa si nos atrevemos a hacer esto? Esta es muy transformada, bueno, es muy catalítica, genera muchas opciones. Y en este entorno, y vuelvo en este caso al entorno laboral, ¿no? Pero creo que sirve para otras cosas. Y una metáfora también que uso por ahí que explica, ¿no? Como hace 40 años, yo nací justo después de la dictadura, en ese momento la visión de la familia, que es algo muy nuclear en la sociedad, era muy única, ¿no? Católicos, bautizados, padre, madre, hijos dentro del matrimonio, todo el mismo color. Nos avanzamos ahora al 2020, en 40 años, y había una explosión de lo que entendemos como familia, que no ha hecho desaparecer la familia tradicional, pero sí que ha permitido que mucha gente que no encajaba en ese entorno haya podido encontrar su manera de relacionarse entre ellos y en la sociedad. Hemos acomodado estas nuevas formas de familia y normativamente hemos dotado de derechos y deberes a esas formas de relación también de la sociedad. Pues ya digo, muchos de estos ámbitos que hablamos, sea con los robots y las máquinas, sea con la educación, sea con la cultura, sea con lo que sea, creo que estamos en esa fase. Y en todo eso, y muy de acuerdo también con Marta, la parte de hacernos preguntas críticas, sobre todo en esta dependencia que tenemos de la tecnología, no pueden ser cajas negras que no sabemos dónde vienen, que si además estornudan, nos dejan sin la... No, otro día también pasaba. Amazon Web Services, que es el servicio este de Amazon que muchas webs usan para funcionar, cayó durante un rato, no sé en qué servidores, y las rumbas de medio mundo dejaron de funcionar porque dependen de que Amazon, ¿no? Y había un titular de un amigo de Javi Creus que ponía del Internet de las cosas a Internet de la cosa, la dependencia de un solo servicio, ¿no? Por tanto, digo, desaprender, que es importante, disfrutar de esta diversidad, la complejidad, todo está bien, abracemos esto, y luego, muy importante, como vamos a un mundo muy tecnificado, esa tecnología no puede ser una caja negra que no controlemos. Gracias, Albert. Alfons. Sí, sí. Muy bien, pues yo ya me pasé el castellano para que Marta lo pueda seguir, porque quizá haya alguna intervención que respecto a lo que ya ha dicho. A ver, yo simplemente quiero insistir en que las cosas son más complejas de lo que parecen. O sea, insisto. Es decir, creo que tenemos un gran riesgo de simplificar las cosas y hacer dicotomías, ¿no? O sea, unos versus otros. Y yo creo que esto nos va a llevar más problemas que soluciones. ¿Qué quiero decir? Que o nos acostumbramos a entender la enorme diversidad de nuestras sociedades, ¿no? Y entendemos que hay gente que le va la tecnología y cree que es la solución y otros que creen que es el diablo. Es decir, y que eso no es agrupable. Es decir, que no es el 50% hace esto, el 50% hace eso, sino que tenemos que volver a una sociedad en que cada individuo represente una, digamos, una forma de ver el mundo. O sea, a mí me preocupa mucho la idea de que justamente el problema de esa tecnología controladora, ¿no? La del libro de Shoshana Zuboff, ¿no? O sea, que realmente un capitalismo controlador contra el que estoy totalmente, no nos lleve a justamente crear otro problema, que es el problema de comunidades, ¿no? Que son buenas porque sí,
Es decir, y simplemente el hecho de utilizar la palabra comunidad, pues sea buena porque sí. Cuando yo, no sé, creo que el tiempo me ha hecho liberal, no neoliberal, sino liberal, y creo que al final o tenemos ciudadanos libres o no tenemos nada, ¿no? Y para mí, por ejemplo, un gran riesgo en los próximos tiempos es qué pasará cuando se inyecte en el sistema político y social europeo la duda de si el sistema chino es mejor. Porque es cierto que el sistema chino controla lo que queráis, pero también es verdad que en menos de 20 años han pasado 700 millones de personas de la pobreza a ser clase media. Y en el momento que la gente del mundo occidental vea que el compromiso libertad-dignidad pues no es o una cosa o la otra, y a lo mejor puedes tener más dignidad con un poco menos de libertad, tenemos un problema muy grave. O sea, ¿cuál es mi síntesis? Mi síntesis es que creo que tenemos que hablar desde una comprensión de una complejidad creciente. No podemos simplificar las cosas. No podemos simplificar las cosas. Y tenemos que, digamos, incorporar, para mí, esa visión de que en un futuro de máquinas que tendrán un rol en la sociedad, ¿cómo creamos ciudadanos libres que tengan su propio criterio y sean capaces de defender ese criterio respecto al criterio de otros y defenderlo y debatirlo, etcétera, etcétera? No sé. Y una última cosa respecto a Mónica, que estoy también, ostras, más de acuerdo contigo, que la presencialidad es importante, pero alguien en el chat ha dicho algo que creo que es verdad, y es que yo pienso que al final hay mucha gente que no puede acceder a cosas simplemente porque no está en el sitio adecuado. Para mí lo ideal es que yo, si estoy en no sé qué, en las praderas de Mongolia y quiero ver alguna de vuestras sesiones, lo puedo hacer. Es decir, que yo creo que realmente la presencialidad es extraordinaria, pero que hemos descubierto la posibilidad de que mucha gente acceda a muchas cosas que hasta ahora era imposible. O sea, esta misma sesión, o sea, ¿cuánta gente de los 200 o más que han estado siguiendo la sesión no podrían haberlo hecho si lo hubiéramos hecho presencialmente en un determinado lugar? O sea, yo creo, de nuevo, es más complejo de lo que parece. Entonces, inyectar complejidad en nuestra vida y resolverla con la curiosidad. Para cerrar, había 10 minutos que teníamos Jesús y yo para hacer temas de tendencias, pero la devolvemos a vosotros estos 5 minutos. Voy a intentar escoger una cosa que he dicho cada uno, y lo que sí me gustaría es que acabaréis diciendo qué haréis vosotros para cambiar eso con lo que estáis viendo en la COVID. Había hablado eso de la complejidad, lo dices, Alfons. No sé si el humano es simple o simplista, ¿no? Yo creo que la gente debería ser simple y no convertirse en simplista, ¿no? Muchas veces somos muy complejos y no sabemos simplificarlo, y otra cosa es volvernos banales, simplistas. La educación pasa igual, y por eso lo del contexto, ¿no? Es decir, al final estamos viendo una serie de acciones que se tienen que hacer durante la COVID. Creo que la gente se ha dado cuenta de una serie de realidades, sabe lo que cuesta la educación, porque cuando han entrado esos momentos de cierre, ¿qué es la tecnología? ¿Qué pasa con la cultura? ¿Qué pasa con mi trabajo? ¿Quién paga mi wifi? ¿Por qué yo tengo que utilizar mi móvil? ¿Por qué yo no puedo ir a este evento que tenía pagado? Porque resulta que un político que dice que ahora yo no puedo ir, ¿no? Los eventos cancelados hace 2 semanas, ahora sí se pueden ir en un 50%, mañana un 70%. Como diciendo, la gente empieza a ver que hay muchas decisiones que estaban en manos de terceros y vuelven en un elemento crítico hacia nosotros, ¿no? Y en ese momento crítico, todo se nos cae, ¿no? El mundo laboral, el mundo de la educación, el mundo de la cultura, el mundo de la innovación, el mundo de la ciberseguridad. Y en ese sentido, me gustaría, si es posible, dentro de lo que vosotros veis, ya no estamos hablando de cómo es vuestro contexto, ¿qué haríais para cambiar? ¿O qué haríais énfasis diciendo, en mi momento y en mi escena, mi prioridad para salir de la COVID sería esto? ¿O lo que reforzaréis como profesionales? No sé si me he explicado. Vale. Sí, lo que quiero decir es, vosotros tenéis un contexto y una realidad, y me gustaría decir, si os diera la capacidad política de decisión, ¿cuál sería vuestra primera decisión en cada uno de vuestros campos? En el campo de la educación, en el campo de la cultura, en el campo de la obra, es decir, ¿cuál sería la primera política que marcaríais si vosotros fuerais los legisladores? Así puedo concretar mejor. Gracias, ¿eh?
¿Quién quiere comenzar? Marta, te toca a ti siempre. Bueno, gracias, gracias por haber pasado al castellano. Intentaré aprender catalán para la próxima vez. Yo tengo una, o sea, mi propuesta en realidad es una propuesta muy polémica porque no se me ocurrió a mí, se le ocurrió a Donald Trump. Y pienso que a veces, como dicen, la mula acierta por casualidad, ¿no? Y creo que él llegó a un hallazgo como muy feliz, por los motivos equivocados, pero un hallazgo feliz, que es ahora mismo, dentro de una semana creo, se acaba el plazo para que TikTok, la plataforma de vídeos china, que pienso que tiene 700 millones de usuarios, Facebook tiene 300 millones de usuarios, es decir, es la primera gran plataforma china que ha trascendido, ¿no?, las fronteras chinas, pues se acaba el plazo para que TikTok o ByteDance, que es la empresa que es dueña de TikTok, venda su operación estadounidense a una empresa estadounidense porque se considera, o al menos la administración Trump ha considerado, que TikTok, que el uso de TikTok en Estados Unidos supone un peligro para la seguridad nacional, porque se sobreentiende que después de la ley de ciberseguridad china de 2017, que obliga a todas las empresas chinas a facilitar acceso a los datos de todos los usuarios de esa empresa al gobierno chino, se sobreentiende que los ciudadanos estadounidenses están siendo espiados por China, ¿no? Y ellos no saben ni pueden demostrar que este es el caso, pero nosotros sí sabemos que las grandes plataformas estadounidenses nos espían y utilizan esos datos para un montón de cosas, parte de las cuales no sabemos, ¿no? Entonces, nosotros mismos podríamos adaptar esa posición y establecer que las grandes plataformas digitales deberían vender sus infraestructuras y sus operaciones europeas a la Unión Europea, para que la Unión Europea se asegure de que se cumple la normativa general de protección de datos, de que esas herramientas cumplen funciones que son socialmente aceptables y productivas para los ciudadanos europeos y no solamente para el gobierno estadounidense, y que el acceso a esas plataformas por parte de las instituciones europeas facilite su modificación para que cumplan los principios de nuestra sociedad y además las necesidades cambiantes de nuestras escuelas, nuestra sanidad, nuestro transporte, nuestras ciudades, etcétera, etcétera. Esta es mi propuesta loca. Gracias. Gracias. Bueno, ahora nombramos presidente Albert Sangrà y a ver cuál es su ley. El micro, tu també. Jo és que crec que ja ho he dit en la meva presentació, no? És a dir, jo la primera cosa en el context aquest en el que estem és garantir l'accés a internet de manera universal i després, automàticament després, també desenvolupar el pla necessari, diguéssim, de capacitació en les competències digitals tant de les persones que formen part dels entorns educatius com de la ciutadania en general. I això bàsicament per dos motius, no? Primer, per poder disposar d'una visió i una comprensió crítica del fet tecnològic i de com ens hi podem acostar. És a dir, algunes d'aquestes coses que s'han dit avui i aquestes que planteja precisament la Marta, crec que si som conscients de les coses serà molt més fàcil gestionar-les i limitar-les i, per tant, entendre les coses bones sempre són bones, a vegades no, però gairebé sempre són bones, i les dolentes nosaltres hem de tenir una certa capacitat per limitar-les i amb més coneixement les podem limitar. Però sobretot perquè això ens donarà la possibilitat de poder decidir. És a dir, quan estic dient això i estic dient de superar limitacions i de crear escoles, instituts, universitats més oberts, és a dir, una educació de caràcter més obert, més creatiu, més curiosa, també com deia l'Alfons, això es pot fer si podem decidir quin model d'educació volem fer en cada cas. O sigui, no estic dient que tot hagi de ser online, no estic dient això, perquè a vegades alguns, quan saben d'on vinc, em diuen, perquè tu el que vols... No, ja tenim prou competència, no cal que ja n'hi hagi més. El que vull dir és que estem parlant de poder decidir, és a dir, si jo vull fer
les coses des del punt de vista educatiu amb més presència de la tecnologia, o almenys que sigui una cosa que jo pugui decidir per què sé fer-ho i perquè tothom pot utilitzar-ho. Fins que això no sigui possible, seguirem parlant de bretxa, seguirem parlant de desigualtats i seguirem parlant de dificultats per relacionar-nos. Recordeu que en aquesta ocasió es parlava de que el que havíem de fer era superar la distància social i dèiem, va, d'acord, doncs com ho podem fer utilitzant les tecnologies, que és l'únic que ens permet en aquest cas poder contactar i connectar amb els altres. Doncs hem d'aprendre a poder connectar superant la distància social i fent-les més properes, fent-les més humanes i fent-les més a mesura o a mida de les nostres necessitats per fer un ús de la tecnologia raonable i humà, en el fons. Gràcies, Albert. Mònica, presidenta, la primera lei. Dios mío. Dios mío. Sí, sí. Bueno, también es un poco la conclusión que he dicho antes, ¿no? O sea, creo que necesitamos un marco regulatorio estable. Estable. El ejemplo que he citado en mi festival, nosotros empezamos con un aforo legal teórico del 80%, bajamos al 70%, nos autorregulamos en el 66% y acabamos el festival con el 50% en el término de 10 días. Entonces, entiendo que todos los sectores económicos tienen cada uno sus circunstancias, pero en un plazo mínimo de se debería poder tener esa regulación o esas normas del juego bastante claras y estables. Ya te digo, en 6 meses, ¿no? Pero el plazo de un mes como mínimo, ¿no? Para que levantar según qué acontecimientos, especialmente de carácter efímero o algunas iniciativas culturales, etcétera, que tienen este punto más efímero, pues no sean una auténtica ruina. Después, el propio sector, ¿no? Que ya tenía sus problemas endémicos en cuanto a fragilidad del tejido laboral, pues flexibilizar, lo que decíamos antes también, ¿no? Flexibilizar esa realidad, adaptarnos a que este sector no tiene quizás la capacidad de innovación, de tecnificación o de adaptación necesaria y buscar soluciones dentro de las propias regulaciones laborales para que no deje de existir o acabe polarizado, ¿no? Que incluso toda la oferta cultural pues acabe siendo unas plataformas tipo Netflix y poca cosa más. Y nos encontremos que hemos perdido por el camino gran parte de esa creatividad o de ese tejido cultural necesario. Y que conste que no soy la defensora ultranza de la presencialidad, porque de hecho he tenido que luchar con todos los frenos de mi equipo para poder tener la plataforma virtual online y además garantizar que el Festival de Sitges tendrá esa plataforma en los próximos años, porque estás hablando con gente mucho más joven que yo, que son defensores a ultranza del directo. Y es cierto que, por ejemplo, durante el festival fue la puerta que nos permitió tener todo el público este de Madrid que estaba confinado. O sea, es que sí o sí es esa realidad inmediata, pero también futura, de poder acercar la experiencia a otros públicos. Y para mí la clave es lo que os digo, una regulación estable, no a largo plazo, pero sí en un plazo razonable de tiempo para no crear esta sensación de inversión, desinversión y esta inestabilidad o impredictibilidad que se contagia de los organizadores a los propios públicos y solo aumenta esta sensación de temor o de inseguridad que ya de por sí pues es el signo de estos tiempos. Muy bien. Albert, toca ser presidente en funciones. Muchas gracias. No, eso es muy, muy breve. Yo, dentro del ámbito de lo que hemos podido ver y creo que hemos podido ver, es el tema de la seguridad económica, realmente. Y muchas de las medidas de emergencia que ha habido por parte de los gobiernos ha sido, pues eso, dotar de seguridad económica a gente que había perdido sus ingresos. Por tanto, mis primeras medidas irían en institucionalizar eso que se ha hecho de emergencia como algo estructural. Y empezar a entender que no todo el mundo depende de un salario, sino que los ingresos van a ser variables, y hablar más de un seguro de ingresos que de un tema de desempleo, porque no va a ser, como decíamos, las cosas binarias cada vez van a ser, vamos a un mundo donde habrá más vaivenes, ¿no? Por tanto, reconocer ese escenario y buscar alguna política que me garantice ingresos. Eso es un primer paso, evidentemente, a un sistema de protecciones donde la persona sea protegida por ser ciudadano, por ser y no por hacer, ¿no? Porque tenemos un sistema también muy basado en nuestro nivel de productividad, de contribución, de manera muy, con una mirada muy,
muy mecanicista de cómo contribuimos a la sociedad, pues yo creo que eso puede ser un primer paso para luego tener debates un poco más amplios sobre el sistema de protección, los flujos económicos, pero bueno, digo, ya que lo hemos hecho de manera de emergencia, pongámoslo de manera estructural y eso nos empezará a abrir otros debates. Alfons, venga, una única ley como presidente. Una. Lo primero que haría es cesarme a mí mismo, ¿eh? Porque yo creo que si para algo no sirvo es para político, ¿eh? Pero bueno, pero una ley que tiene tres componentes, muy rápido. Yo creo, yo haría que ninguna persona pudiera hacer un trabajo público sin haber estado por lo menos 5 años en una función no pública. Y esto especialmente para los representantes en el Congreso. O sea, yo creo que no puede haber nadie en el Congreso que no conozca cómo funciona lo no público. Porque entonces el tipo de decisiones que se toman yo creo que son muy incorrectas por puro desconocimiento. Ligado a esto, también haría que no se pueda tomar una decisión en el gobierno sin que esté autorizada por expertos. O sea, yo creo que, de nuevo, coherente con lo que he dicho de la complejidad, no se puede ya legislar desde el populismo, sino que hay que legislar desde el conocimiento concreto de las circunstancias. Y la última es, yo introduciría el término KPI en los políticos. Es decir, que cada político tuviera un registro de qué ha cumplido de lo que ha dicho que iba a hacer. Es decir, que tuvieras una forma de determinar cuál es el registro previo de esa persona. Es decir, que digamos que pudieras, que supieras realmente a quién estás votando. Y he ido por descontado el cambio del sistema, digamos, actual a un sistema en el que votes candidatos y no votes partidos. Muchísimas gracias a todos, muchas gracias. Yo haría una única ley, me permito ese lujo, que es todo el que responde un mensaje o una pregunta en menos de un segundo, se le sube el precio del pan. Es decir, el elemento crítico es obligatorio. Por lo tanto, si uno no piensa durante un minuto, por favor, directamente se le sube el precio del pan. Muchísimas gracias a todos por vuestras magníficas intervenciones. Ya fem la cloenda de la jornada. Moltes gràcies a tots els assistents i fins les properes. Gràcies i ha sido un placer compartir este tiempo con todos vosotros y vosotras. Un abrazo. Gràcies. Molt bé, gràcies a tots.